Hola, bon dia a tots. Reprenem aquesta presentació de Sobre Digital, ara amb la vessant més pràctica de veure l'eina i veure com tots aquests requeriments legals que ens ha explicat abans la Gemma, com els hem implementat dins d'una eina informàtica, que és la que us presentem, ara. Vale. Bé, doncs tal com deia, davant del repte que ens presenta la Junta Consultiva ara fa un any, el primer que vam fer des de l'àrea TIC va ser encarregar un benchmarking de tots els productes que hi havia, sobretot a nivell europeu, bàsicament, i també Sud-amèrica, quines solucions ja estaven en el món o en el mercat. Vam analitzar-les junt amb el proveïdor de desenvolupament, HP, que ara és DXC, i vam agafar el que ens va semblar més interessant de cada un dels productes o solucions que vam analitzar. I a partir d'aquesta anàlisi vam construir aquesta solució personalitzada que ara us presentem. Aquesta solució és una solució, com ja hem comentat, doncs de licitació electrònica ensobrada, on les ofertes estan xifrades i es garanteix la confidencialitat gràcies a aquest xifrat, que té com a característica principal que són les pròpies empreses qui tenen aquesta clau i custodien la clau de xifrat i de xifrat fins a l'obertura, i que té tota la traçabilitat de tot el procés, tant de presentació com d'obertura de les ofertes electròniques. Bàsicament, els gestors dins de la plataforma de serveis de contractació pública, la PSCP, preparen la configuració dels sobres i de la licitació. Les empreses, a través d'internet, amb un navegador únicament, fan la preparació de les ofertes amb aquesta clau de xifrat que només ells coneixen, van xifrant cada un dels documents, que aquests documents van quedant dipositats en el que hem anomenat la caixa forta electrònica, amb tots els documents xifrats que queden aquí guardats i custodiats fins a la data i hora d'obertura en què les meses o custodis podran accedir amb el contingut d'aquesta caixa forta. D'acord? Per tant, tenim tres grans mòduls que configuren la solució de Sobre Digital. El que hem anomenat la configuració de sobres, això ho fem des de la pròpia plataforma, des de l'eina de gestió de la plataforma, i té diversos passos, després els veurem amb més detall. La configuració del que són els sobres, quants sobres, quina documentació ha d'anar en cada sobre. Un cop configurats els sobres, passem a configurar les meses o custodis, quines són les persones que tindran accés a l'obertura pública i al contingut un cop desxifrades les ofertes. I finalment configurar les dates i hores d'obertura de cada un d'aquests sobres. Un cop configurat tota la licitació electrònica, prèviament a la publicació, un cop tot configurat i acabat d'informar dins de la plataforma que ja coneixeu vosaltres i feu normalment, doneu l'ordre de publicació. I a partir d'aquesta publicació, ja des del portal, les empreses poden accedir a l'eina del sobre digital. Les empreses, a través de la pròpia del portal i de l'espai virtual de licitació, o sigui de l'expedient, tindran un link que els hi permetrà apuntar-se a l'oferta, dir estic interessat, a partir d'aquí activar l'oferta. Això els hi obre un espai dins dels nostres servidors on van preparant la seva oferta i depositant tots els documents fins al moment del tancament. Tot això, bueno, després amb cada una d'aquestes línies entrarem en més detall i les veurem amb detall. El que sí que volia és donar-vos una pinzellada de què fa cada un d'aquests mòduls.
En el moment que es tanca l'oferta, ja no es poden posar més documents, ja es tanca aquesta oferta, això genera un índex que fora del sistema es signa l'oferta i torna a incorporar-se al document d'oferta signat al sistema. A partir d'aquí es fa la presentació i en aquest punt és el moment real de presentació d'ofertes amb l'apunt de registre d'entrada dins de l'administració. I l'empresa rep un justificant conforme que ha fet la presentació en data i hora amb el segell d'alguna manera d'aquest registre. A partir d'aquest moment les ofertes queden amb aquesta caixa forta electrònica que us comentava a l'espera de que arribi a l'obertura de sobres. I aquí entra el tercer mòdul de la solució. El primer que es fa dins de l'obertura de sobres, dins d'aquest mòdul d'obertura, és demanar les claus de desxifrat a les empreses. Se'ls envia un correu, les empreses reben el correu i incorporen les claus i a partir d'aquest moment es pot desxifrar, es manté tota la caixa forta fins a la data i hora en què es fa l'obertura dels sobres. I a partir d'aquesta obertura ja tenim accés a la documentació. L'accés a la documentació es té tant des de l'eina de gestió, igual que tenim ara ja accés a les ofertes telemàtiques. Un apunt que no hem comentat massa amb tota la presentació perquè evidentment està enfocat a sobre digital, però sí volia comentar-vos que tenim també la solució de presentació telemàtica d'ofertes. I en aquest cas la diferència entre la presentació telemàtica o el sobre digital és que la presentació telemàtica, tot i ser també una presentació electrònica amb signatura i amb registre d'entrada, el que no comporta és el xifrat de les ofertes. Per tant, tenim aquestes dues solucions tècniques diferents, una quan no necessitem xifrat i l'altra quan sí necessitem xifrat i dates d'obertura concretes. No sé si vols fer... No, bueno, bàsicament sí que l'eina de telemàtiques tradicionalment s'havia fet servir per aquells que l'havíeu fet servir per el que ha passat a millor vida negociat sense publicitat per raó de la quantia, en què clar, com que no hi ha estrictament sobres, no és una solució, no requeria una solució sobrada, sinó únicament el que deia ja la tramesa de l'oferta amb el registre, això sí. Tal. Ara les telemàtiques seran el mètode idoni per demanar ofertes en els procediments simplificats abreujats. Aquests que sabeu que regula la nova llei, el nou procediment aquest obert simplificat, quan estem amb determinats imports i amb uns determinats percentatges de criteris d'adjudicació subjectius màxims, sabeu que està regulat aquest procediment nou i després hi ha el que s'ha anomenat sumari, simplificadíssim, no sé com s'ha anomenat, que ja fa referència a que únicament demanem criteris objectius, també per sota determinades quanties que ara mateix no recordo. Llavors, en aquests casos en què estrictament no requereix que hi hagi una solució sobrada, l'únic que la llei demana és que es garanteixi l'eina electrònica de presentació d'oferta, es garanteixi que no es té accés fins a que finalitzi el termini de presentació i això l'oferta telemàtica ho permetrà. I per tant doncs és una eina molt més senzilla i molt més àgil doncs quan no estem parlant d'un procediment obert amb sobres, etc. És una tramesa doncs això, electrònica. També per contractes basats en acord marc també s'estan fent servir, per menors, per aquells que vulgueu també tramitar els menors una mica més grans, bueno, per aquest tipus de procediments que no requereixen sobres. Bé, dins de l'obertura de sobres, comentar que en els pilots que han estat treballant, realment el que han fet és una mesa presencial. Han fet una mesa presencial utilitzant mitjans electrònics amb un PC al davant per poder aplicar les credencials dels custodis i mostrar amb una pantalla com aquestes doncs tota l'obertura. Per tant, l'obertura s'ha seguit majoritàriament presencialment a través d'un projector.
també s'ha obert l'opció de poder fer emissió amb streaming a través del servei corporatiu de streaming, que és el VIC. Per tant, si tenim ja una solució perquè si no es vol fer presencial, via streaming es pugui fer un seguiment de la mesa. I també és cert que hem d'anar avançant i millorant, afegint funcionalitats al propi sobre, per arribar finalment a fer una mesa totalment virtual, on ni els membres de la mesa estiguin en una única sala. Això són passos que anirem avançant. De moment hem posat el focus en tot el que és la presentació i la part de l'empresa, la configuració i l'obertura pública. Però entenem que d'aquí uns anys segurament les meses pues, es faran pues, cada persona pues, en les seves oficines i tot a través de mitjans només electrònics. Accés. Què necessitem? Com accedim amb aquesta nova eina que ens presenten ara de sobre digital? Un punt molt important amb el que volem fer molt èmfasi i estarem insistint contínuament, i és que per fer ús de l'eina de sobre necessitem sí o sí tenir un registre d'entrada telemàtic. En el cas de departaments de Generalitat doncs, tenim el CERCAT, per tant totes les entitats del sector públic que estan fent ús del CERCAT doncs, aquest requisit ja el tenen complimentat, o altres entitats, ja sigui d'àmbit local o de sector públic, que estan integrats amb el MUCS, amb el multiplexor del Consorci AOC, o sigui, tots aquells registres que estan integrats amb l'EACAT i del Consorci AOC també tenen ja el registre preparat. Totes aquelles entitats que no tinguin un registre telemàtic o electrònic sí que s'han d'adreçar, ja sigui al CERCAT o ja sigui al Consorci AOC, per obtenir aquest registre, punt indispensable per poder fer ús del sobre digital, perquè, com hem explicat, s'ha de fer un apunt de punt d'entrada en el registre telemàtic. I a banda també l'activació del servei. Després us expliquem quin és el procediment, com i on hem de demanar, hem de presentar aquesta sol·licitud per activar el servei. Altre punt important, que també va associat a la presentació d'ofertes telemàtiques, és que el control d'accés a les ofertes dins de l'eina de gestió de la PSCP, de la plataforma, ja el tenim instrumentat de manera que l'administrador d'òrgan de la plataforma ha de marcar cada un dels usuaris que ha de tenir accés a les ofertes, perquè no hem associat la visualització d'ofertes a un rol o un altre, perquè cada organització o cada entitat ens demanava una organització diferent, en alguns casos eren els validadors que havien de veure les ofertes, en uns altres casos eren editors. Per tant, dins d'administració de plataforma haureu d'anar a marcar tots aquells usuaris de PSCP que han de tenir el privilegi per poder veure les ofertes. Si no marqueu això, la pestanya d'ofertes surt en gris, surt bloquejada i no es pot accedir a veure el contingut que hi ha dins. Dit això, com a dades més generals a tots els casos, per la configuració de sobres l'accés es fa a través de l'eina de gestió. Per tant, els usuaris han de tenir, per poder configurar i fer ús de sobre, doncs, han de tenir usuari de plataforma. I dins de les dades generals de l'expedient cal marcar el TIC de presentació d'ofertes electròniques mitjançant sobre digital. En el moment que es marca aquest TIC en l'expedient, dins de l'espai virtual, ja se'ns obre el botó que ens permetrà després configurar el sobre digital per a aquella licitació. Pel que fa a les empreses, com en la preparació i presentació d'ofertes, és un accés web, com ja hem comentat. Un accés web en l'eina a través de l'espai virtual, des del portal. Aquells expedients, aquells espais virtuals que hagueu marcat quan heu configurat a dades generals com que admet presentació d'ofertes, apareix en el portal una caixeta, com ara passa amb la telemàtica, una caixeta a la dreta que permet accedir a la presentació de les ofertes. Això, en el moment que entra l'empresa amb aquest link de la caixeta d'oferta telemàtica,
envia un correu personalitzat a l'empresa amb una URL i a partir d'aquella URL és la que li dona accés a tota la preparació de les seves ofertes. Després entrem a veure cada una d'aquestes eines. I finalment, per l'obertura de sobres, també aquelles persones que hagueu configurat, que són membres de la mesa o custodis, se'ls envia, el sistema els envia un correu amb la URL d'accés a l'apartat o a les pàgines d'obertura de sobres. Cal dir que aquestes persones no tenen per què ser usuàries de plataforma. Pot ser assessoria o intervenció, qualsevol de les persones de la mesa, que poden no ser usuàries de plataforma, però sí a través de la URL. Si així ho heu indicat, se'ls donarà accés a totes aquelles licitacions amb què ells han de participar com a membre de la mesa. Això sí, aquestes persones s'han d'identificar amb l'usuari, ja sigui de GICAR, ja sigui d'EACAT, depenent del seu àmbit, o amb la targeta de certificat digital, la TECAT. Bé, si entrem en cada un d'aquests mòduls, d'aquests processos, i mirem en què consisteix. Primer començarem, com no podia ser d'una altra manera, per la configuració de sobres. Recordem que hem d'activar a dins de dades generals la presentació amb sobre digital. A partir d'aquell moment ens apareix un botó de gestionar licitació electrònica i a través d'aquest botó de gestionar licitació electrònica ens dona accés a les pàgines per fer la configuració. El primer que hem de configurar és el nombre de sobres que hi haurà amb la licitació, que pot ser un sobre únic, dos sobres, tres sobres, depenent de l'expedient, sereu vosaltres que direu quins sobres i amb quin nom o quina denominació poseu a cada un d'aquests sobres. A més, també heu de posar quina documentació espereu que hi hagi a dins de cada sobre. Podem marcar quina documentació serà obligatòria o no, podrem marcar quina documentació és susceptible de tenir informació confidencial i a partir d'aquesta configuració que estem fent, després les empreses tenen l'ajuda, el checklist de quins documents han de posar i realment per ells és un plus important el fet de tenir aquesta ajuda de saber quins documents, quins són obligatoris i quins no. Amb aquesta solució es minimitza molt allò que de vegades passa en paper, no? De que posen el document d'un sobre en un altre i les hem d'excloure o que no acaben de, o algun sobre que queda buit. Per tant, aquí l'empresa veu molt bé què està posant i què ha de posar en cada un dels sobres. El segon pas és la definició de les persones que participen en l'obertura dels sobres, el que anomenem custodis, que han de ser un mínim de dos, i també podem, si volem, designar els membres de la mesa. Podem dir quines persones formaran part de la mesa i amb quin càrrec estaran. Aquestes seran les persones que després, a través del tercer mòdul, tindran accés a veure les ofertes des del mòdul d'obertura. I finalment, com a tercer pas, hem de definir quines són les dates d'obertura de cada un dels sobres. Ens permet definir una data concreta o a partir de l'obertura del sobre anterior. I això ens permet també fer obertures encadenades de sobres que en un sol acte puguem obrir diversos sobres un darrere l'altre. Un cop publicada la licitació, tot això és previ, preparem, configurem i un cop està tot validat i complet, passem a la publicació. Un cop s'ha publicat, com fem amb tots els altres expedients, encara que no tinguin sobre digital de plataforma, només via esmena podrem modificar les dades de la publicació, no? Les dades que mostra en el portal. En el cas del sobre digital, hi ha algunes dades que són públiques al portal, com la data d'obertura pública, però hi ha altres dades que ara per ara no són públiques, com són els custodis o els membres de la mesa. De manera que qualsevol de la informació que no és pública en el portal la podrem modificar dins de la configuració sense necessitat de fer una nova publicació. Però qualsevol dada
que si es publica en el portal, si hem de modificar aquella configuració que hem fet, el sistema ens ho permet, podem modificar la configuració, però això sí, ens obliga a fer una esmena i publicar l'esmena en el portal. Amb això ja tenim l'expedient a l'espai virtual publicat i a partir d'aquí les empreses ja poden començar a operar amb el nostre sistema. Ai, sí. Perdoneu, accedim al vídeo. Això que us he explicat de forma teòrica, entrem un moment al vídeo, que és el material que vosaltres tindreu, i veiem això sobre l'eina, com està i com es fa, no? Els materials, després entrem, estan tots publicats a la web de la Junta. Tots aquests vídeos tenen un índex per poder anar a un apartat concret més ràpidament sense necessitat de veure tot el vídeo, no? Llavors, si anem a l'anunci de licitació... L'eina de gestió de la plataforma de serveis de contractació pública de la Generalitat de Catalunya incorpora la possibilitat de configurar la presentació d'ofertes a través de l'eina de sobre digital 2.0. Concretament, la part de gestió de la licitació electrònica es divideix en tres apartats principals: la configuració dels sobres i els seus documents associats, la configuració dels custodis i els membres de la mesa i la configuració de les dates d'obertura. Amb aquesta eina, es permet als gestors dels òrgans de contractació configurar què hauran de presentar els licitadors, qui podrà fer l'obertura dels sobres i quan es farà aquesta obertura. Per crear un nou espai de licitació que permeti la presentació d'ofertes a través de l'eina Sobre Digital 2.0, és necessari que la pestanya Dades bàsiques, a la secció Admet presentació d'oferta electrònica, esculli l'opció mitjançant licitació electrònica sobre digital. És important que abans de fer la primera presentació de sobre digital contacteu amb el vostre administrador d'àmbit per tal que validi que el vostre òrgan està correctament configurat per poder fer les presentacions amb sobre digital. Per tal de poder configurar els sobres digitals i publicar la licitació a la plataforma de serveis de contractació pública, cal estar en la fase anunci de licitació en estat d'edició. Primer heu d'omplir, com a mínim, les dades obligatòries de l'expedient a les diferents pestanyes: dades del contracte, característiques de la licitació, CPB i gestió de lots, plecs i altres documents. Una vegada hagueu omplert les dades obligatòries, feu clic a desar, i si s'ha introduït correctament tota la informació, apareix el missatge: l'anunci de licitació s'ha desat correctament. Una vegada heu desat correctament les dades generals de l'anunci de licitació, podeu procedir a configurar... Aquest és el botó nou que ens apareix, d'acord? Aquest, que és gestionar la licitació electrònica. És petitet, no es veu gaire, per això ho remarco, d'acord? Licitació electrònica. Per a fer-ho, feu clic al botó Gestionar licitació electrònica. Apareix una finestra amb tres botons a l'esquerra, amb les accions que es poden realitzar. Automàticament s'obre la pantalla del primer botó, Sobres. En aquest apartat podeu definir el nombre de sobres, els documents i els documents plantilla si ho considereu oportú. Podreu seleccionar si la licitació ha de comptar amb un únic sobre o amb més d'un. En cas de seleccionar un sobre únic, aquest es configura amb les seccions de documentació administrativa, alta documentació administrativa, documentació tècnica i documentació econòmica. Si en alguna de les seccions no s'informa cap document, aquesta secció no es demanarà als licitadors. En els exemples que segueixen es mostrarà una configuració amb tres sobres.
Aquest exemple mostra la configuració de sobres d'una licitació sense lots. Per defecte es crea un sobre denominat sobre A, el sobre amb la documentació administrativa. En la pestanya Documentació podeu fer clic al document que desitgeu incorporar al sobre, DEUC o Declaració Responsable, seleccionant el document que correspongui. Per veure el funcionament, cliqueu a DEUC. A la part inferior apareix un apartat on podeu adjuntar una plantilla, és a dir, un document model que les empreses licitadores hauran d'omplir. Fent clic a Adjuntar plantilla, s'obre una finestra emergent on cercar la plantilla del document corresponent. Feu clic a Enviar i es carrega el document seleccionat a la licitació. L'indicador de document obligatori en la configuració de tots els sobres significa que serà necessària la presentació de la documentació sol·licitada per a la correcta avaluació de l'oferta. En tot cas, les empreses licitadores podran presentar les seves ofertes sense enviar tota la documentació assenyalada com a obligatòria. L'eina avisa remarcadament d'aquest fet i sempre serà competència de la mesa o, en el seu defecte, de l'òrgan de contractació decidir el que procedeixi. Si a banda del DEUC o la declaració de responsable voleu demanar altres documents, teniu a la vostra disposició la pestanya Altra documentació, des d'on podeu afegir documents ja predefinits, com podeu veure en les llistes desplegables, o qualsevol altre document. Vegeu ara com afegir un document, en aquest cas, un document addicional, i us volíem comentar dues coses. La primera, suposo que ja tots sabeu que teniu disponible la versió del DEUC en català, que està a la web de la Junta, i bueno, que a l'hora de configurar el sobre, sempre que disposem de plantilles, en el cas del DEUC, que és un formulari normalitzat, per tant haurà de ser aquell i no un altre, sempre és convenient, perquè es facilita a les empreses, doncs, adjuntar la plantilla, de manera que l'empresa, quan entri, veurà el sobre configurat i ja veurà la plantilla, la descarregarà, l'omplirà i la tornarà a pujar. Per tant, si voleu la versió en català, que sapigueu que la teniu disponible a la web de la Junta. I una altra qüestió és que sabeu que hi ha diversos supòsits en què s'ha de presentar més d'un DEUC en una licitació. Quan es tracta d'UTES, quan es tracta d'empreses que acredita la seva solvència pels mitjans d'altres empreses, quan hi ha lots i la solvència requerida pels lots és diferent. Llavors, en tots aquests casos, i també és convenient indicar-ho així en el plec o alertar les empreses, en aquests casos el que hauran de fer serà adjuntar un arxiu ZIP amb els diversos DEUCs que comportin la seva oferta. Heu vist que tenim en l'apartat anterior l'apartat del DEUC que permet pujar un arxiu, doncs aquest arxiu ha de contenir en un ZIP els diferents DEUCs que en el seu cas aquella o aquelles empreses hagin d'adjuntar. No obligatori i amb una plantilla predefinida. La possibilitat de posar plantilles la teniu amb tots els documents. Sempre que vulgueu, qualsevol dels documents que demaneu a les empreses, si voleu que us arribin via plantilla, doncs, la podeu posar. Un cop configurat el primer sobre, feu clic a Afegir nou sobre i creareu un segon sobre denominat Sobre B, on configurar els documents que li corresponguin. En aquest exemple, perdoneu, un altre advertiment que volia fer és el tema del document obligatori. Bueno, s'ha explicat en el vídeo, però és l'opció que teniu d'especificar que determinats documents necessàriament les empreses l'han de presentar totes. Per exemple, si es tracta, bueno, lògicament el DEUC l'han de presentar, però un document típic que no té per què ser obligatori, doncs la declaració de submissió als jutjats espanyols o
en cas que es tracti d'empreses estrangeres. Aquest document no el marcareu com obligatori, però el DEUC, per exemple, o a d'altres en les ofertes i en els altres sobres, podeu pues les millores, per dir alguna cosa, no seran obligatòries, etc. O sigui, vosaltres aneu marcant. I la qüestió és que si vosaltres heu marcat un document com obligatori, i així també estaria bé assenyalar-ho en el plec, que bueno, no, sempre ja quan defineix el plec ja determina què és quines parts de les ofertes són obligatòries i quines no. Però si heu assenyalat un document com a obligatori i l'empresa no l'adjunta en la seva oferta, l'eina li permet fer-ho perquè l'eina no fa de mesa de contractació. O sigui, el criteri que hem seguit amb l'eina quan la configuràvem és que nosaltres o l'eina permet, alerta, això sí, intenta facilitar la feina i posa totes les alertes necessàries, però al finalment qui té la potestat de decisió de què passa amb aquella oferta sempre ha de ser la mesa o l'òrgan de contractació. Per tant, l'eina avisa de que remarcadament, com diu en el vídeo, avisa un parell o tres de vegades i després quan es tanca l'oferta torna a dir estàs presentant una oferta que no té li falta algun document obligatori, te'l posa en vermell, és a dir, alertem perquè cap empresa pugui presentar una oferta que li falti un document obligatori sense voler, per despiste, per dir-ho així, però li deixem fer i després les conseqüències doncs, ja seran les que la mesa en el seu cas determini. Per tant, important també quan vosaltres marqueu o deixeu de marcar que aquell document és obligatori de cara a les empreses. S'afegirà el document per a la proposició tècnica. Podeu marcar el document com obligatori o no. Marcar el TIC, el licitador pot informar de contingut confidencial, significa que les empreses licitadores podran marcar alguna part del document com a confidencial. Si ho desitgeu, podeu adjuntar un fitxer com a plantilla, seleccionar feu el fitxer, feu clic a enviar i es carregarà automàticament el fitxer. Perdona, amb el tema de la confidencialitat també hem de fer una alerta. Sabeu que les empreses són les que han de declarar... Podeu afegir tants documents com desitgeu. Quin document o quina part de document o quines dades declaren com a confidencial, però sabeu també que l'òrgan de contractació és el que també ha d'avaluar si efectivament les declaracions que fan les empreses són adequades, sabeu que no es permeten declaracions generals i també que hi ha determinats documents que en cap cas es consideren confidencial, per exemple, el DEUC sense anar més lluny. Llavors, l'eina el que us deixa fer és que vosaltres permeteu a l'empresa que ella assenyali que en un determinat document hi té informació confidencial. És a dir, elles no ho poden declarar de tot, sinó només d'allò que vosaltres els hi permeteu. Per tant, de tots els documents que ja sabeu que en cap cas es consideren confidencials, els que són d'accés públic, etc., doncs en aquests no marcareu l'opció de que puguin declarar la confidencialitat. Dels que sí que ho marqueu doncs, per a oferta tècnica o altres, que puguin tenir aquesta informació més sensible, llavors serà l'empresa la que quan entri a preparar la seva oferta es trobarà en l'opció de que pot declarar-ho. Si declara que un document té una part confidencial, se l'obrirà una finestra, després això em sembla que ho veurem, i podrà indicar quina part i etcètera, detallar més bueno, el que diu la llei. No? La declaració que han de fer la faran a través de la pròpia eina, però el pas previ necessari és que vosaltres hagueu aquí seleccionat, clicat aquest indicador que posa aquí de que permeteu que les empreses us declarin que una part o tot, un determinat document, es permet la declaració de confidencialitat. En aquest exemple s'afegiran dos documents més mostrant diferents combinacions dels TICs obligatori i el licitador pot informar de contingut confidencial. Si no cal afegir cap plantilla, per afegir un document al sobre només cal fer clic a la fletxa dreta i el document queda penjat. Finalment, podeu... O sigui, en la part esquerra aneu preparant i els documents que voleu demanar i a la part dreta van quedant tots els documents seleccionats que el dia apareixeran a l'empresa per posar dins d'aquell sobre. Podeu activar o no
el TIC permetre afegir altra documentació. Aquesta opció permet a les empreses licitadores afegir qualsevol documentació addicional a la que us sol·liciteu com a òrgan de contractació. A continuació, torneu a fer clic a Afegir nou sobre i automàticament es crearà el denominat sobre C. Si feu clic al TIC Aquest és el sobre amb criteris avaluables objectivament, l'eina canvia automàticament el nom del sobre. Cal tenir en compte que el sobre marcat amb aquest TIC serà l'últim de la configuració. L'eina no permetrà afegir-ne cap altre. Com en el sobre B, procediu a configurar els documents. En aquest exemple, s'afegirà l'oferta econòmica, que serà obligatori i no confidencial. A més, s'inclourà una plantilla perquè tots els licitadors puguin presentar les seves ofertes amb el mateix format. Aquí volíem posar com a exemple, dins del pilotatge, l'ICS, que com sabeu té un mòdul de gestió d'expedients amb SAP, els hi prepara un Excel de manera que els proveïdors emplenen aquella plantilla amb Excel, que és capaç després, quan reben les ofertes amb aquell Excel complimentat, carregar-lo automàticament amb el seu gestor i tenen dins del seu gestor doncs, eines que els hi validen, puntuen automàticament aquella oferta. Per tant, el fet de donar l'opció o donar-vos l'opció d'utilitzar plantilles us pot servir per homogeneïtzar la forma en què us presenten les ofertes i després facilitar-vos la valoració i automatització d'algunes fórmules amb aquestes ofertes. Ho deixo aquí com a punt interessant, no? d'experiència de l'ICS. D'aquesta manera, ja estan configurats tots els sobres de la licitació. Aquest exemple mostra la configuració de sobres d'una licitació amb tres lots. Per defecte, es crea un sobre denominat sobre A, el sobre amb la documentació administrativa. Aquest sobre és comú per a tots els lots i en la seva configuració el desplegable de selecció de lot no actua. En la pestanya Documentació podeu fer clic al document que desitgeu incorporar al sobre, el DEUC o la declaració responsable. Per veure el funcionament, cliqueu sobre DEUC. Bueno, aquí torno a explicar en cas de lots com configurar els sobres. Realment és el mateix que quan no hi ha lots. Per tant, aquesta part us l'estalviem, us la podeu veure i revisar perquè aquests continguts estan publicats, com hem dit, a la web de la Junta. Per tant, en casos de lots, per cada un, com diu el vídeo, el sobre és comú i compartit entre tots els lots i per cada un dels lots doncs, haureu de configurar els sobres B i C quina documentació volem demanar per cada o necessitem per cada un d'aquests lots. Un cop hem fet la configuració dels sobres, podem anar directament a la configuració de mesa i custodis, ja sigui avançant amb el vídeo o a través d'aquest índex, que ens porta directament a l'apartat que ens interessa veure. L'eina de gestió de la plataforma de serveis de contractació pública de la Generalitat de Catalunya incorpora la possibilitat de configurar la presentació d'ofertes a través de l'eina de sobre digital 2.0. Perdoneu, però no m'ha anat. La part de gestió de la licitació electrònica és... A veure... De meses i custodis, doncs sí. No m'ha anat directe. Sí, és el 15 o 12. I deixa ja que l'obertura... Sobre bé que la licitació... de meses i custodis. Feu clic al segon botó de la part esquerra, meses i custodis. La configuració de la mesa és opcional i permet el repartiment de càrrecs i dels seus suplents,
president, secretari, vocals, etc. La configuració d'un custodi o membre de la mesa es pot fer de tres maneres. Entrant les dades a mà, seleccionant una persona de la llista d'usuaris de l'òrgan o a través de plantilles predefinides. Creeu una mesa definint els seus membres manualment, entrant les dades de les persones que han de formar part. El NIF, el nom, el cognom, un correu, i un càrrec. Aquí amb els càrrecs podeu posar el càrrec i el suplent. Important posar sempre els suplents, perquè si pel que sigui aquell dia no pot anar al càrrec, doncs el suplent ja podrà accedir i veure les ofertes i actuar com a membre de mesa. Tots els càrrecs tenen la possibilitat de suplent. Afegir també dues persones més a partir de la llista d'usuaris. La primera com a secretari i la segona com a vocal. En aquest cas, si els membres de la mesa són usuaris de plataforma, ja oferim la llista d'usuaris de l'organisme perquè us estalvieu de posar el NIF, el nom, el correu i el recupereu de la taula d'usuaris de la pròpia eina. Si, com hem dit abans, que no és necessari que siguin usuaris, són persones que no són usuàries, doncs sí, heu d'informar d'aquestes dades de les custodis o membres de mesa. A no ser, ara ho explica, que pugueu definir, tenir unes meses molt estables dins de l'entitat, llavors podeu preconfigurar i predefinir unes meses des de funcions d'administrador i a partir d'allà podeu ja recollir, no? Recuperar aquesta configuració de la mesa en qualsevol de les licitacions i no heu d'estar en cada expedient repicant aquesta informació. En desar els membres de la mesa, l'eina comprova que tots els camps estan informats, que no hi hagi càrrecs duplicats, que la informació d'e-mail té un format d'una adreça electrònica correcta i que el NIF sigui correcte. A continuació, cal definir quins han de ser els custodis de la licitació. Els custodis són les persones encarregades de custodiar que l'obertura dels sobres no es dugui a terme fins al moment en què ells hagin accedit. Aquestes persones hauran d'introduir les seves credencials i connectar-se en el lapse de temps que hagueu assenyalat per permetre l'obertura dels sobres un cop arribada la data i hora fixades. És obligatori tant la designació com la indicació del número de custodis, quòrum, que ha de ser com a mínim de 2. El quòrum indica la quantitat mínima de custodis que han d'aplicar les seves credencials per permetre l'obertura dels sobres. És recomanable designar almenys el doble de custodis que el quòrum mínim per evitar problemes d'indisponibilitat dels custodis el dia de l'obertura. Cal remarcar que una mateixa persona pot ser custodi i membre de la mesa a la vegada. Les plantilles predefinides... Sí, a veure, la figura aquesta dels custodis, que ja n'hem fet referència diverses vegades al llarg del matí, són una figura que, com sabeu, no és jurídica, no està prevista a la llei. És un mecanisme de garantia seguint les recomanacions de la Unió Europea de l'accés amb quatre ulls a les ofertes. Doncs és una garantia addicional que vam voler incorporar i és la necessitat de que com a mínim aquestes dues persones es connectin o apliquin credencials en un interval de temps que no pot ser, si no recordo malament, inferior a mitja hora. I en aquest interval de temps s'han de connectar i d'alguna manera el que permeten, no tenen per què ser membres de la mesa com s'ha dit, el que permeten és obrir la caixa forta, o sigui és una garantia prèvia a la constitució i l'obertura per part de la mesa del que són les ofertes. Són les persones que custodien la caixa forta i fins que aquestes persones no apliquen les credencials no desbloquegen.
Això sí, un cop elles hagin desbloquejat, igualment fins a la data i hora d'obertura que haguem nosaltres configurat dels sobres, els sobres no es podran obrir. Però és aquesta una garantia prèvia d'aquestes persones. Que, com dèiem, poden ser o no membres de la mesa. Si preferim que siguin membres de la mesa, poden ser-ho sense cap problema. Les ha de configurar l'administrador de l'òrgan en el perfil del contractant i, un cop definides, es poden fer servir en els desplegables corresponents. Bueno, això és les meses preconfigurades o custodis preconfigurats que us comentava abans. Comunicar. Moment en el qual passa a l'estat publicat d'obertura. En cap cas designar el mes que la informació de problemes d'indisponibilitat. Per cada canvi que es produeixi, el sistema envia un correu electrònic a les persones implicades. I ara passem a configurar les dates, el tercer punt. En l'apartat de configuració de dates d'obertura, es defineixen les dates i hores a partir de les quals els custodis podran accedir i els membres de la mesa podran obrir els sobres amb l'aplicació d'obertura. En cap cas es permetrà obrir els sobres abans de les dates definides. L'eina permet configurar les dates d'obertura en els casos en què es tracti d'un procediment en què s'apliquen mesures de gestió eficient d'acord amb la normativa, de forma que s'unifica en un sol acte l'obertura dels sobres A i B. Aquí, perdoneu, aquestes mesures de gestió eficient fan referència al Decret Llei 3/2016, que com... A més de determinar... Que, com sabeu, l'article 8, si no recordo malament, tenia aquestes mesures i que són mesures que amb l'aprovació de la llei, de l'entrada en vigor de la nova llei, es mantenen vigents. Per tant, aquesta possibilitat de fer totes les obertures, els actes de la mesa seguits, ve establert pel nostre Decret Llei 3/2016. La data d'obertura de cadascun dels sobres, en aquest apartat també es pot configurar si l'obertura de cada sobre ha de ser pública o no. Si les dades d'obertura es volen establir per referència a l'obertura del sobre precedent, s'ha de marcar l'opció Obertura a partir del sobre anterior. L'eina verifica que la configuració de dates sigui coherent amb l'ordre dels sobres, de manera que, per exemple, no es permet especificar l'obertura del tercer sobre abans que la del segon. A l'hora de desar la configuració, l'eina ens indica d'aquest fet. A continuació, bé, i ara vindria la publicació, que aquesta part ja la coneixeu perquè seria una publicació d'una licitació exactament com totes les altres que acostumem a fer. Bé, hem vist, hem fet un passeig, no?, per l'aplicació a través dels vídeos que teniu a la vostra disposició per veure com hem de fer pas a pas aquesta configuració de sobres. Un cop publicat ja passaríem a la presentació a fer d'empresa, no?, a la part de les empreses que han de fer la presentació de les seves ofertes. En aquest cas, el primer que ha de fer l'empresa és aquesta inscripció a la licitació a través de la URL, del link que li apareix en l'espai virtual, en el portal. El primer que ha de fer és posar les seves dades identificatives, qui és l'empresa i quines són les persones de contacte, molt important, perquè aquestes persones de contacte amb NIF, nom i correu, són les persones amb les que el sistema tècnicament estarà en contínua comunicació per tota la presentació de les ofertes. Aquestes persones que posin com a designades seran les que rebran el primer correu de benvinguda demanant que el primer pas que han de fer és activar
l'oferta, amb aquesta activació de l'oferta a través d'una URL que els hi arribarà per correu, el que generen és que obren el seu espai de presentació d'ofertes per l'empresa. A més de tenir aquest espai de presentació d'ofertes a través de la URL que han rebut via correu electrònic, a més el sistema automàticament la subscriu a aquell espai virtual. De manera que qualsevol actuació que feu amb l'espai, una esmena, publiqueu algun avís en el tauler d'anuncis, qualsevol actuació que es faci sobre aquell espai, aquestes persones de contacte automàticament rebran un avís de que hi ha alguna novetat interessant en aquell espai virtual. Amb això ens assegurem que estan sempre informades de qualsevol eventual canvi que pugui aparèixer en aquella licitació. A través d'aquesta URL i un cop activat, doncs ja poden començar a preparar les seves ofertes. Per preparar aquestes ofertes, amb sobre A no, perquè la informació del sobre A no va xifrada, perquè és informació pública, però per qualsevol dels altres sobres, el primer que els demana és una paraula clau, que és la que utilitzarà el sistema per, a través d'aquella paraula clau, xifrar, o sigui, busca l'algoritme o calcula l'algoritme de xifrat de les seves ofertes. Aquestes ofertes, tal com ell va recollint els documents del seu PC, de la seva estació, es van xifrant en el propi navegador del licitador prèviament a guardar-les al servidor de l'administració. Per tant, tots els documents que estan guardant en aquest espai que oferim al proveïdor estan tots xifrats i, per tant, encara que algun administrador o alguna persona de sistemes accedís amb aquest espai, realment no podria llegir ni veure el contingut d'aquests documents que ell va preparant. Per tant, l'empresa té l'opció d'anar preparant l'oferta durant diferents dies, des de diferents estacions de treball, es pot desconnectar, torna a connectar-se a través d'aquesta URL que ha rebut amb qualsevol d'aquestes persones de contacte, posa la paraula clau i continua preparant l'oferta en diferents dies si fos necessari. Fins que finalitza la preparació i es disposa a fer la presentació de l'oferta. Aquí hem de dir que tenim el recurs aquest de la presentació en dues fases, que abans ens comentava la Gemma. De manera que si l'empresa veu que està pujant uns documents que són molt pesants, que li està costant molt i s'està apropant l'hora de tancament de termini, sempre pot, abans d'enviar les ofertes xifrades, això sí, ha d'haver recuperat del seu PC, ha de dir-nos quins són els documents que vol enviar, es calculen els hashos o les empremtes digitals, els resums criptogràfics d'aquests documents i sense necessitat de trametre'ls, donem la possibilitat de tancar l'oferta, presentar-la i després en les 24 hores següents acabar de fer la tramesa d'aquests documents ja xifrats. Un cop l'empresa ja ha acabat de preparar la seva oferta i ha pujat tots els documents, té la possibilitat de baixar-se un esborrany, un índex, per verificar que tota l'oferta, o sigui, que està presentant, quins documents té i quins li faltarien. Com comentava, si hi ha algun document obligatori que s'ha deixat, li apareix en l'índex en vermell i posa al costat no presentat per alertar-los i en tot moment poden, encara que tinguin l'oferta tancada, tirar enrere, acabar de complimentar i tornar a tancar aquella oferta. Un cop tanca l'oferta, diu ja està tot i comprovat i tret a l'esborrany i verificat, està tot correcte, ja fa l'opció de tancar oferta i en aquest moment el que li genera el sistema és un índex de l'oferta. En realitat és un PDF que internament guarda totes els hashos, tots els resums criptogràfics de cada un dels documents
que mostra aquell índex, que això és realment el que ell després signa i presenta, perquè allò és el cost de la seva oferta en format electrònic. Aquest document que PDF que el sistema genera i li ofereix es descarrega del sistema, es pot enviar via correu electrònic, via unitat de xarxa, com ells vulguin, els seus apoderats o representants legals que han de signar l'oferta. Amb això, encara que l'apoderat estigui de viatge, no estigui a les oficines, en qualsevol moment, això sí, si té internet i correu electrònic, pot signar aquesta oferta, tornar-li a enviar als seus gestors o comercials, perquè un cop l'oferta signada, incorporin aquest document signat, aquest PDF signat al sistema i facin la presentació d'aquesta oferta. Hem de dir que els certificats, amb quin certificat poden signar les ofertes? Doncs el que ens marca la llei, que o sigui, són qualsevol dels certificats de signatura electrònica avançada basat en un certificat qualificat o reconegut, que són els que el Consorci AOC ara mateix està validant. Per tant, qualsevol dels certificats que valida el Consorci AOC serà un certificat vàlid, certificat que estigui de nivell 3 o superior, amb signatura avançada. Això ens obre la porta, per exemple, a que ara ja sí, per fi, és vàlid el certificat de Fàbrica Nacional de Moneda i Timbre, que durant molt de temps no hem pogut utilitzar perquè la normativa ens obligava a un nivell de seguretat superior, que era el nivell 4. Per tant, ara ja amb un nivell 3, amb un certificat de fàbrica, amb un DNI electrònic, ja poden a les empreses fer la presentació. Sabem que el de fàbrica pràcticament la tenen totes perquè per presentar els IVAs o qualsevol relació amb l'agència tributària és el certificat que normalment utilitzen. Bé, un cop aquest document, aquest PDF signat, l'incorporen al sistema, ja fan, diuen, presentar, i a partir d'aquí el que fa el sistema és, primer, verificar que el PDF que han signat és el mateix que ha generat el sistema. O sigui, si agafen aquell PDF, li canvien dades, li canvien informació i ens el tornen a pujar, el sistema els dirà aquest PDF no és correcte. Aquest no és el que hem generat nosaltres i tenim la seguretat de que té totes les claus i tots els hashos de tots els resums criptogràfics de tots els documents. Per tant, verifica, 1, que aquell PDF no ha estat alterat, només ha estat signat. Segon, verifica que la signatura és vàlida, que aquell certificat és vigent i no està revocat ni és incorrecte i té el nivell suficient. Fa l'apunt en el registre d'entrada, que sigui el de Cercat, el de MUX, el registre que utilitzin, i a partir d'aquí genera un justificant de presentació que se li retorna a l'empresa perquè se'l descarregui. Per tant, un cop fet tots aquests passos tècnics, ells el que fan és enviar, per darrere el sistema fa aquestes verificacions i finalment els hi retorna aquest justificant de recepció i de presentació de l'oferta. Dit això, anem a veure amb el vídeo aquestes actuacions com realment s'estan fent. Mentre poses el vídeo, aprofito per dir també que, igual que dèiem abans que l'eina no vol fer mai de mesa, les empreses poden presentar una oferta fora de termini, igual que si ara van passat 5 minuts o quan siguin i els agafen i els registren igual. Llavors ara l'eina accepta la recepció de l'oferta fora de termini i la mesa ja decideix el que correspongui. L'ús de la darrera versió de... Quan es selecciona aquesta opció, en els expedients en què es permet l'enviament d'ofertes via sobre digital, es mostra a la part dreta un menú amb l'opció Presentar oferta via sobre digital. Quan es selecciona aquesta opció, s'obre en una nova pestanya del navegador un formulari d'inscripció en el que es demanen les dades de l'empresa.
En cas que es tracti d'empreses que volen concórrer amb el compromís de constituir-se en UTE, s'han d'omplir les dades de totes les empreses que la integraran. Cal tenir en compte que l'eina verifica que els NIFs que s'entren tinguin un format correcte. Aquí aquest formulari és el que us comentava abans, que és el que omplen per rebre l'enllaç cal anar entrant per poder preparar la seva oferta, i que és on recomanem que en els plecs posem que les adreces de contacte, que o les adreces de correu electrònic, que siguin les mateixes, o com a mínim que ens posin vàries. Però en tot cas tenir clar que les dades que ens aportin en aquest document, o sigui l'adreça de correu electrònic que ens posin, serà doncs on rebran, per exemple, els avisos que comentava l'Araceli sobre modificacions que es facin, o per exemple on se li demanaran les paraules clau, on se li enviaran l'enllaç de l'oferta. És a dir, són adreces de correu electrònic que tenen transcendència a efectes de la pròpia eina. Són les que ells ens donen perquè nosaltres, doncs això, els hi demanem les claus, etc. No confondre o separar, i més si l'empresa no ens posa les mateixes adreces als dos llocs, amb les altres que tenen efectes jurídics que ja no són de l'eina, sinó que són per rebre notificacions electròniques, que aquestes tenen altres efectes. Les dues són importants, però una aquestes adreces, diguem, les necessitem nosaltres pel funcionament de l'eina, i les altres són les que la pròpia llei estableix que l'empresa t'ha de donar i t'ha d'incloure en el DEUC per poder-la notificar per mitjans electrònics, etc. D'acord? Em sembla que queda clara, no?, la diferència entre... Totes les dades de les diferents empreses. A part de les dades de l'empresa o la UTE, com el nom de l'empresa, el NIF, la província, el municipi o el codi postal, el formulari d'inscripció consta d'un apartat de contactes en el qual s'han d'indicar, entre altres dades, les adreces de correu electrònic de les persones de contacte. Aquests correus electrònics es faran servir per a qualsevol comunicació que calgui fer entre les empreses. Per tant, és una pràctica recomanable posar més d'un contacte en aquest apartat. En el cas de que l'expedient tingui lots, cal seleccionar a quins lots us voleu presentar, tot i que a l'hora de presentar l'oferta no és obligatori presentar-se a tots els lots triats en aquest moment. No podeu presentar ofertes, però, als lots que no hagueu seleccionat. Una vegada entrades correctament les dades del formulari d'inscripció, s'activa un control per tal de verificar que l'oferta no és creada a través d'un procés automatitzat. Finalment, per tal de verificar que les adreces de correu electrònic introduïdes són vàlides i estan actives, s'envia un correu d'activació d'oferta. En aquest correu es mostra un enllaç sobre el qual heu de clicar per activar l'oferta. Un cop estigui activada l'oferta, s'enviarà un nou correu electrònic a tots els contactes amb l'enllaç d'accés a l'espai restringit de l'oferta de cada empresa. Accedint a aquest espai a través de l'enllaç, es pot continuar amb el següent pas, la preparació de l'oferta. És molt important conservar aquest correu electrònic, ja que l'enllaç que conté és l'únic mitjà d'accés a l'espai per a la presentació de l'oferta reservat per a cada empresa. Per a mostrar el procés de preparació de l'oferta, s'emprarà un exemple de licitació amb lots. A l'accedir a l'espai virtual de la vostra oferta, us apareixeran els lots als quals us heu inscrit. En aquesta fase de preparació, haureu d'anar seleccionant i adjuntant els documents que conformen les vostres propostes. Per tant, en aquesta fase de preparació de la documentació, podreu anar carregant al sistema en diferents moments els documents que ha requerit l'òrgan de contractació per a cada lot i sobre. El sobre A és únic per cada licitació, independentment de si aquesta està organitzada en lots o no. També és l'únic que no requereix xifrar per a poder ser presentat.
Per presentar la documentació d'aquest sobre, cal descarregar, si existeix, la plantilla corresponent, emplenar-la amb la informació requerida per l'òrgan de contractació i després carregar-la a l'eina de sobre digital a l'espai reservat per la documentació del sobre A. Aquí hem estalviat el que t'obri el navegador, que busquis dins de les teves, del teu PC, busquis el fitxer. Val? En tota la presentació aquesta el que hem estalviat és l'obrir per agilitzar-lo una mica més. Però quan seleccionen el fitxer, el que els hi obre és el seu navegador perquè seleccionin el fitxer que volen pujar en cada cas i li donguin a pujar. Si el document demanat per l'òrgan de contractació no té plantilla associada, podeu carregar el document amb el format que hagueu decidit. El procediment de la presentació no canvia en relació amb una licitació sense lots, només en què caldrà preparar un exemplar de cada sobre per a cada lot que hagueu seleccionat. A la pestanya de lot, els sobres estan organitzats de forma vertical, amb un botó per plegar i desplegar cada sobre. Les paraules claus dels sobres es demanen una sola vegada, en el primer lot. El primer lot és al costat del sobre A. Aquí hem de dir que la paraula clau va per sobre. Cada sobre pot tenir una paraula clau diferent, però l'empresa pot decidir posar la mateixa paraula clau a tots els sobres. Això com decideixi l'empresa, d'acord? I tots els lots d'aquell mateix sobre van tots amb la mateixa paraula clau. Per tant, les paraules clau van per sobre, perquè els sobres es poden obrir en moments diferents i poden tenir claus diferents. Però tots els lots comparteixen aquesta clau. A continuació, es mostra el procediment de preparació dels sobres per al primer lot. Els documents dels sobres diferents del sobre A s'han de xifrar amb una paraula clau que heu d'introduir en el moment de preparació de la vostra oferta. És molt important que estudieu aquesta paraula correctament, ja que més endavant us serà requerida per l'òrgan de contractació per poder desxifrar la documentació dels sobres i, per tant, accedir al seu contingut. Si un cop presentada l'oferta no introduïu correctament aquesta clau, no es podrà accedir al contingut de la vostra oferta. Per facilitar-vos la tasca de definició i introducció de la paraula clau en aquest moment, teniu disponibles dues eines. Amb la icona de l'ull es fa visible la paraula clau. Amb la icona de la dreta del camp podeu seleccionar i copiar la clau en el portapapers i després enganxar-la en els camps claus dels altres sobres. Per a finalitzar la definició de la paraula clau, feu clic en el botó Validar. Aquesta paraula clau, aquesta validació, el que fa és verifica la robustesa de la paraula, que no sigui un 2, 3, 4, d'acord? Seguint les recomanacions de CSICAT, doncs hem posat una sèrie de validacions mínimes que estan posades en la documentació de l'empresa, en les FAQs de documentació tècnica. També des d'aquí tenen l'ajuda de saber que han de tenir majúscules, minúscules, números, aquestes recomanacions que són tan pesades que tots coneixem però que hem de complir per donar robustesa a tot el sistema. A l'hora de preparar la documentació de la vostra oferta, cal tenir en compte els aspectes següents per a cada document. Documentació obligatòria. Està marcada amb un asterisc. Aquesta documentació és la que el gestor de l'òrgan de contractació ha considerat necessària per a la correcta avaluació de l'oferta. Si envieu la vostra oferta sense qualsevol document marcat com obligatori, l'eina us avisarà, però no us impedirà l'enviament de l'oferta. Serà competència de la mesa o, en el seu defecte, de l'òrgan de contractació decidir el que procedeixi. Per a carregar un fitxer, els passos que cal seguir són seleccionar el fitxer i clicar el botó xifrar i desar. Sempre que l'òrgan de contractació ho permeti, podreu determinar que algun document conté informació confidencial. En aquest cas, haureu d'omplir una declaració de confidencialitat indicant quina part del document conté aquest tipus d'informació. L'òrgan de contractació pot decidir que certs documents no puguin tenir, en cap cas,
caràcter confidencial. En aquest cas, no s'habilitarà la possibilitat d'assenyalar-ho. L'òrgan de contractació pot determinar que tingui l'opció d'enviar més documentació a part del que hagi requerit específicament. En aquests casos, podreu adjuntar qualsevol altre document per completar la vostra oferta. Els membres de la mesa decidiran el que procedeixi respecte d'aquesta documentació. Durant la fase de preparació d'ofertes, podeu afegir o eliminar els documents de la vostra oferta tantes vegades com sigui necessari. Podeu eliminar el fitxer mitjançant els botons corresponents, modificar la declaració de confidencialitat o modificar les dades del document. L'eina de sobre digital permet realitzar la preparació dels documents que conformen l'oferta en diferents moments i en diferents llocs de treball. Els requisits per tal de poder continuar la preparació de la vostra oferta són accedir a l'espai de l'oferta mitjançant l'enllaç de correu electrònic d'accés a la preparació i entrar les diferents paraules clau dels sobres xifrats. El procediment per a la resta de lots és el mateix. Abans de realitzar el tancament de l'oferta, podeu comprovar els diferents documents adjuntats per a cadascun dels sobres i lots mitjançant la vista prèvia. Aquesta opció descarrega un document resum que inclou la relació dels documents carregats per a cada sobre fins a aquest moment. D'aquesta manera, en qualsevol moment podreu tenir un llistat actualitzat amb els diferents documents presentats. Un cop heu preparat l'oferta i considereu que teniu carregats a l'eina tots els documents que la composen, heu de tancar-la com a pas obligatori i previ a la seva presentació. Heu de tenir en compte que fareu un sol enviament amb les ofertes de tots els lots als quals us presenteu. A la part inferior de la pantalla podeu trobar el botó Tancar oferta. Aquest botó s'activa quan totes les paraules clau estan correctament introduïdes. Feu clic en aquest botó. Una vegada preparats i xifrats els documents que heu inclòs a la vostra oferta, cal fer-ne la presentació. Tot i això, si fos necessari, en aquest moment encara es pot tornar a la fase de preparació de l'oferta amb l'enllaç Tornar a preparar l'oferta. La presentació de l'oferta està guiada en diferents passos. Degut a la rellevància de la custòdia de les paraules clau, imprescindibles per desxifrar la documentació i que es demanaran un cop passat el termini de presentació d'ofertes, el primer pas per a la presentació de l'oferta és la validació d'aquestes paraules clau. Aquí hem fet molt èmfasi en buscar algun mecanisme per assegurar que les empreses no perdin aquestes paraules clau. Sabem que és el nostre punt fort i el nostre punt feble de la solució, perquè és el punt fort en tant en quant que és la pròpia empresa que assegura i custodia el desxifrat i, per tant, assegura el no accés al contingut, però també sabem que és el punt feble en tant quant que si es perd aquesta paraula, aquella oferta no es pot desxifrar i no es pot llegir. Per tant, hem posat aquests mecanismes que obliguem a l'empresa, en el moment que tanquen o que presenten, posar les paraules clau i li generem un fitxer perquè se les descarregui en el seu lloc de treball o en el seu PC o li passi al jefe o faci el que vulgui o la posi en el tauler d'anuncis de l'empresa, que faci el que vulgui per assegurar que aquelles claus no es perdran. No? Bueno, ens estem allargant una mica, no sé si val la pena que generat per l'aplicació tota l'explicació com a empreses, perquè aquesta és una feina que no heu de fer vosaltres. Llavors, però bueno, ja veieu que és bastant intuïtiu, no? Per les empreses van pujant els documents i finalment tanquen el descarregar el primer validar les paraules clau, que sapiguem que les tenen, descarregar el resum. Que aquest seria el resum, bueno, una mica més. Després signar i pujar l'oferta signada. D'acord? Teniu els vídeos, els podeu anar veient,
Deixem això, continuem amb la presentació perquè l'hora se'ns està tirant a sobre. Un cop fet l'assentament... Bé, doncs ja estem al darrer punt, que és l'obertura. A partir de que l'empresa envia aquesta oferta, sabem que tant des de gestió com des de la pròpia obertura de sobres podem veure només quines empreses s'han presentat, o sigui, les que van entrant per registre, si tenim la vista de quines empreses es van presentant, amb quina data i quin registre, a quin punt d'entrada, però el que no podem és entrar a veure el contingut d'aquestes ofertes. El primer que ha de fer els custodis o membres des d'aquesta eina d'obertura és la sol·licitud de les paraules clau. D'acord? El primer que hem de fer és esperar 24 hores, sempre fins 24 hores després del límit de presentació d'ofertes no s'activa el botó de demanar paraules clau per assegurar que si alguna empresa, pel que sigui, ha optat per aquesta opció d'enviar primer el resum criptogràfic i després fer la tramesa. Entenem que amb una solució com aquesta que estem nosaltres oferint, aquests casos seran mínims perquè realment ells a poc van entrant, no és com altres solucions, la que teníem abans, en què fins a l'últim moment no començava la tramesa, sinó que aquí els documents ja els tenim a l'administració, per tant, a mesura que van preparant ja les trameses es van realitzant, però sí hem de deixar aquest marge d'aquestes 24 hores. A partir d'aquest moment es pot demanar les claus i en el moment que rebem aquestes claus, veurem després amb el vídeo com s'envien, l'empresa rep un correu igualment amb un accés, un link amb el seu espai de licitació. A partir d'allà ell informa aquestes claus en la pàgina web nostra i a partir d'aquí que rebem aquestes claus el sistema ja comença a desxifrar totes les ofertes que hi havien rebudes. En el moment que tenim les ofertes desxifrades ja podem passar a l'antivirus, per tant anem passant a l'antivirus per comprovar que les ofertes es poden descarregar en el nostre sistema. Si trobem que hi ha virus queden en stand-by sense descarregar-les. I a partir d'aquí continuen en la caixa forta fins a la data i hora de presentació. Amb això els pilots sí ens van demanar, van fer molt èmfasi en que quan tenien un gran volum d'ofertes tenien molt interès en que tot aquest procés de desxifrat i de passat d'antivirus es anés fent prèviament a l'obertura, no? Pública, perquè això podia enlentir o enredarir la vista pública. Per tant, són els custodis els que decideixen en quin moment demanen les claus, després d'aquestes 24 hores, i per tant el sistema per darrere ja va fent feina i preparant tot aquest desxifrat i antivirus. Després, només quan arriba l'hora de la configuració, dona la possibilitat, amb aquest interval de mitja hora abans o mitja hora després. Aquest temps de 30 minuts, que és el que hem posat per defecte, és configurable. Si en algun cas voleu posar en lloc de 30, 40 o 5 o 60, el temps que vulgueu, 24 hores abans o després. Per tant, amb aquest interval, els custodis posen les seves credencials i quan arriba l'hora, ja des del sistema mostra l'opció, el botó d'obrir sobres. Un cop tenim aquest botó d'obrir sobres ja podem accedir al contingut d'aquestes ofertes. Aquí hi ha un tema amb el que vull fer molt incís. El sobre digital no és una eina de custòdia d'ofertes, ni molt menys. És una eina de tramesa segura d'aquestes ofertes. Per tant, les ofertes, un cop obertes, el que heu de fer és descarregar-les amb els vostres gestors i posar-les dins de l'expedient de contractació corresponent, perquè passat un termini aquestes ofertes s'esborraran del sobre. El sobre no és una eina de custòdia, insisteixo. Punt molt important.
Més endavant, ara encara no, però més endavant el que sí farem és una interfície perquè automàticament aquestes ofertes que rebem, ja siguin les telemàtiques, ja siguin les de sobre digital, tots aquells gestors que utilitzen el GEC o el TEC com a tramitador, pues que ja automàticament s'incorporin aquests documents d'ofertes pues en l'expedient corresponent, sense que avui per avui l'heu de baixar manualment i pujar-lo amb els vostres gestors d'expedients. Altra funcionalitat que també ens van demanar els pilots i vam afegir és la sol·licitud, és la possibilitat de sol·licitar esmenes o aclariments i que aquestes esmenes o aclariments i la documentació acreditativa de l'adjudicatari ens pugui arribar també a través de la mateixa eina. Per tant, en el moment en què es reuneix la mesa del sobre A o en el moment que correspongui, es pot activar i demanar aquesta sol·licitud d'aclariments o de documentació acreditativa. Amb això s'envia un mail a l'empresa, l'empresa rep una altra vegada la URL d'accés, que serà la mateixa on ha presentat l'oferta, però en aquest punt se li habilitarà tot un espai per poder afegir la documentació que se li ha demanat. En aquest cas només ha de posar la paraula clau per temes de seguretat, però tota aquesta informació no va xifrada, només li ha de donar el botó enviar i ja arriba en clar a l'òrgan de contractació, a la unitat de contractació que ha fet la sol·licitud de la informació. I ens trobarem aquesta documentació pues, dins de la pestanya d'ofertes on ens hem trobat tota la documentació de la primera oferta. Realment, com deia l'Araceli, l'eina el que fa és enviar aquest correu electrònic amb l'enllaç, però aquí hem de tenir en compte que la llei l'hem d'aplicar sempre. I per tant, amb independència de que l'eina el que fa és enviar un correu electrònic ordinari, en funció de què és el que estiguem requerint, doncs caldrà fer notificació electrònica o comunicació electrònica. És a dir, si estem demanant una esmena a una empresa, doncs caldrà fer la comunicació, la notificació. És a dir, aquest correu electrònic pel que serveix és per remetre l'enllaç perquè l'empresa cliqui i entri, però no és en si el requeriment, o com a mínim tingueu en compte que si utilitzeu aquest correu electrònic de requeriment no és un requeriment amb la seguretat o els requisits que tenen les notificacions electròniques, d'acord? Que la plataforma està integrada, perdona, però que la plataforma està integrada amb l'Enotum, però que aquest correu que envieu no s'envia a través d'Enotum, l'envia a l'eina de sobre digital. Llavors vosaltres el que heu de fer és, en paral·lel a que l'eina de sobre digital envia l'enllaç per correu electrònic, vosaltres heu de fer doncs, o la notificació o la comunicació electrònica a través de l'Enotum. En properes versions del sobre, si volem incorporar la notificació electrònica dins d'aquest mateix procés, però ara per ara encara no el tenim. Bé, altres opcions addicionals que permet aquesta eina d'obertura és la possibilitat de rebutjar del rebuig d'ofertes i comporta que llavors ja a partir de que fas rebutges aquella oferta no s'obririen els següents sobres, ja quedarien aquests sobres, no se'ls dona accés des de l'aplicació. Permet incorporar actes de la mesa si volem tenir-les dins de la pròpia eina. Genera tot l'informe tècnic de les traces, de tot el que ha passat des de que els proveïdors han començat a activar les seves ofertes, a presentar la documentació, queda tot traçat i la mesa podrà consultar totes aquestes traces per si hi hagués alguna incidència o alguna reclamació per part de l'empresa. Tindreu totes les traces de com ha anat tota aquesta presentació. I també ens van demanar els pilots, i així ho hem posat, l'eina et genera l'informe d'empreses presentades, o sigui, la llista d'empreses, el que veieu per pantalla, doncs que us ho pugueu descarregar amb un PDF i us es pot servir com a documentació també de la mesa, perquè estan doncs, les empreses que s'han presentat i amb el seu registre d'entrada. Per tant, és informació que ho podeu recuperar. Bueno, anem a veure el vídeo ràpidament. Com presentar una oferta, espera que aquest el tanco i això
Això seria el sobre digital. I aquí... No. Com presentar també, eh? Aquest no és com presentar aquest. Vale, aquest és com presentar. Bueno, pues, sortosament tenim això. I ara vinc aquí. Fem aquesta controlada. No, perdona. Obertura. Vale. És el minut 37. S'obre. Què? A vegades. Qual la persona usuària participa en la informació general de la licitació. Un link a la licitació del portal, un link a la llista d'expedients i hora i intervals. Aquest seria l'avís que reben els custodis. Els custodis llista reben aquest correu amb el link per accedir-hi. Un cop accedeixen... Un cop accedeix a l'eina d'obertura de sobres, en primer terme es visualitza una llista amb tots els expedients en els quals la persona usuària participa en l'obertura, que sigui com a custodi o membre de la mesa. Per cada expedient es pot consultar l'estat dels sobres mitjançant la icona en forma de lupa que apareix a l'esquerra de les dades de cada expedient. També és possible actualitzar les dades del llistat mitjançant el botó Actualitzar a la part superior de la taula d'expedients. Per accedir a l'obertura de sobres d'un expedient, només s'ha de clicar en el quadre que conté la seva informació. Informació d'ofertes presentades i estat d'obertura. En qualsevol moment del cicle de vida de l'expedient, es pot accedir a la pàgina de detall de les ofertes presentades i de l'estat de l'obertura de les diferents sobres. En aquesta pantalla es disposa de la informació següent. A la part superior dreta es mostra, a nivell informatiu, un rellotge amb l'hora del servidor. Aquest rellotge no ho hem dit abans, però en el mòdul d'empreses, de presentació d'oferta, també en tot moment estan veient el rellotge, el compte enrere no, però el rellotge del servidor, perquè sàpiguen exactament en quina hora constarà la seva presentació. Potser té més sentit o té més valor en aquest mòdul de presentació que amb el de meses, però també. A la part superior esquerra de la pantalla apareixen les dades de l'expedient i el rol de l'usuari respecte a aquest expedient, ja sigui custodi, membre de la mesa o ambdós. Per cadascun dels sobres apareix la seva data d'obertura i l'estat, i a través de la lupa es pot accedir al detall del sobre. En la taula es pot veure la informació bàsica de les empreses presentades com la seva denominació, un indicador per determinar si l'empresa participa com a unió temporal d'empreses, dades dels seus signants, la data de presentació d'oferta. Si l'oferta s'ha presentat fora de termini, la data de presentació es mostra de color vermell. En aquesta pantalla també es permet ordenar i filtrar les ofertes de les taules amb el botó que apareix a la cantonada superior dreta de cada taula en format d'embut. Els filtres permeten consultar de forma ràpida les empreses que s'han presentat en forma d'UTE o les que s'han presentat fora de termini. Igualment que en el cas de permetem que les empreses facin la presentació sense posar tots els documents obligatoris, també deixem presentar, o sigui, fer la presentació tècnicament es permet fora de termini, tot i que queda molt marcat i aquí amb l'obertura es veu en vermell i l'empresa ho sap perquè veu el missatge i la mesa també ho veu molt clarament. De les empreses. En el cas que l'usuari vulgui veure les dades detallades d'una empresa licitadora, es pot clicar en el seu botó respectiu de la columna Dades dels signants. Aquest botó redirigeix a una pàgina on es pot consultar la informació de l'empresa, dividida en dades generals de l'empresa, dades dels diferents signants de l'oferta, dades del registre i contacte. Aquesta informació serà útil, per exemple, en el cas que s'hagi de fer una notificació a l'empresa per qualsevol motiu. I els lots als que s'ha presentat l'empresa, si es tracta d'un expedient amb lots. Petició de paraules clau a les empreses licitadores. La petició de les paraules clau és el primer pas per realitzar l'obertura d'un sobre. Amb aquesta acció es demana a les empreses licitadores que s'introdueixin les paraules clau per un o diversos sobres, per tal de poder desxifrar els documents que s'hi contenen. Aquesta acció es podrà realitzar un cop transcorregudes 24 hores des de la finalització del termini de presentació d'ofertes.
per tal de possibilitar la tramesa de la documentació xifrada durant aquest període en compliment del que preveu la normativa de contractes del sector públic i fins al moment d'obertura del sobre corresponent, en data i hora establertes. Per tal de demanar a les empreses les paraules clau, s'ha de clicar al botó Demanar les paraules clau del menú d'opcions. Un cop s'ha clicat, apareix un quadre de diàleg on es poden seleccionar els sobres pels quals es volen demanar la paraula o les paraules clau. Després de demanar-les, es pot fer el seguiment de l'estat d'enviament de les paraules clau amb la columna Paraula clau de la taula d'ofertes de cada sobre. D'aquesta manera es pot saber si una paraula clau s'ha demanat i si s'ha enviat o no correctament. Per actualitzar les dades... Amb això us dona el control de veure si alguna empresa s'està apropant la data i l'hora d'obertura i encara no ha posat paraula clau. Us podeu posar en contacte amb ella, recordar-li, d'alguna manera teniu el control de com està anant aquesta paraula clau. Podreu veure quines ja han aplicat les credencials, quines no. Per tant, podeu avançar-vos davant d'una possible eventualitat de l'obertura pública que alguna de les empreses no l'hagin acreditat. Sí, jo volia dir també que tingueu en compte que, com que les ofertes queden dintre d'una caixa forta, el que és estrictament el xifrat protegeix l'oferta durant l'enviament. Però com que després les ofertes, en tot cas, són inaccessibles, ja en aquest moment, un cop ha finalitzat el termini de presentació i han passat les 24 hores, podeu ja demanar les paraules clau de tots els sobres, per el que deia abans l'Araceli, perquè llavors l'eina va desxifrant i va passant l'antivirus, va treballant, però sempre dintre de la caixa forta i sempre queda garantida igualment la confidencialitat i la integritat dels documents. Teniu d'aquesta manera penso que el millor és fer-ho quan abans per dos motius. El primer, pel que comentava ara l'Araceli, de no tenir problemes a l'hora que les empreses triguin a entrar, a introduir la paraula clau quan arribin els actes públics o les reunions, actes públics, perquè estem parlant sempre d'oferta, no de sobrea, però que quan arribin els actes d'obertura tinguem totes les claus informades per les empreses, i també perquè si ens trobem alguna empresa que s'ha d'excloure i no haguem, per tant, d'obrir la resta de sobres, és convenient, a efectes de guardar després aquell expedient de cara al que dèiem a l'inici de la sessió, de possibles recursos o possibles òrgans fiscalitzadors, etc., guardar aquell expedient, tenir-lo en desxifrat. Si nosaltres anem demanant el desxifrat a mesura que anem obrint, si obrim un sobre B, escolem a una empresa perquè no compleix prescripcions tècniques, i després l'oferta del sobre C ja no l'arribarem a obrir, ni si l'hem exclòs, no té sentit que li demanem llavors la clau de desxifrat. Llavors hauríem de guardar aquella oferta xifrada i, en el seu cas, demanar-li a l'empresa la clau de desxifrat un cop l'hem exclòs, el qual no té... Per això, com que les ofertes ja estan segures a dintre de la caixa, doncs és una bona pràctica per evitar problemes i sobretot per també garantir que nosaltres després ens guardem l'expedient tot en clar, no que no hi hagi cap document xifrat, doncs demanar les paraules clau per desxifrar un cop finalitzat. L'eina no obliga, permet fer-ho quan vulgueu, però bueno, que tingueu en compte que si ho aneu demanant a mesura que va passant cadascun dels sobres, doncs podeu tenir aquests inconvenients que triguin a posar-ho, i sobretot també tenir en compte, doncs, això, si exclou alguna empresa, que després quan guardeu l'expedient és convenient que les ofertes estiguin en clar, que no estiguin xifrades. Es pot fer ús en tot moment del botó respectiu del menú d'opcions. Aplicar credencials. Un cop ja demanades i rebudes correctament les paraules clau de les empreses licitadores per un determinat sobre, el següent pas per a la seva obertura és el d'aplicació de credencials. L'aplicació de credencials consisteix en que dues o més persones, anomenades custodis, accedeixen a l'eina en un interval de temps determinat. Tant el nombre mínim de custodis que han d'aplicar les credencials
que no pot ser inferior a 2, com l'interval de temps de què disposen per fer-ho, per a l'obertura de cada sobre, són paràmetres definits en el moment de configuració de l'expedient. Per defecte, aquest interval és de 30 minuts. En el cas que l'obertura del sobre s'hagi configurat amb una data i hora correctes, es podran aplicar credencials els 30 minuts anteriors i els 30 minuts posteriors a dita data i hora. És a dir, si l'obertura és a les 12, es podran aplicar credencials des de les 11:30 fins a les 12:30. Si bé, únicament es podrà accedir al contingut del sobre a partir de les 12. En el cas que l'obertura del sobre s'hagi configurat per referència a l'obertura del sobre anterior, es disposarà de 30 minuts per tal que el quòrum mínim de custodis prèviament configurat apliquin les credencials. Les persones que són custòdies disposaran, en el menú d'opcions, de l'opció d'aplicar les credencials per cada sobre. Una vegada... Anem avançant registre una mica. L'apartat de registre d'obertura permet veure les accions realitzades respecte de cada sobre, de manera que els membres de la mesa poden consultar quines accions s'han realitzat, quan s'han realitzat i qui les ha realitzat. Aquest apartat es troba accessible mitjançant el menú superior. Permet consultar quan ha aplicat les credencials cada custodi, quan s'ha arribat al quòrum mínim i quan s'ha obert el sobre. Disposa d'un... Com veieu, queda tot traçat i queda tot molt controlat. Per tant, en tot moment podeu tenir tota la història de, tant per la part de meses d'aplicació de claus com la part d'empreses també. Un botó per actualitzar les dades i un botó per exportar-les en PDF, signat per l'aplicació, de manera que pot ser utilitzat com un acte. Veure documentació. Una vegada s'ha fet l'obertura del sobre, es pot veure la documentació que conté cada una de les ofertes presentades i no rebutjades. Per fer-ho, l'eina ofereix dues possibilitats. La primera, a partir dels botons següents i anteriors, que permeten navegar per les diferents Ens hem saltat el punt d'obertura de sobres, però era donar el botó, un cop arriba l'hora, donar un botó d'obre sobres. I a partir de l'obertura ja podem veure el registre i podem veure també, queda traçat en quin moment se li dona el botó d'obertura de sobres i a partir d'aquí ja podem veure la documentació. Dades i no rebutjades. Mostrant a la part inferior els diferents documents de l'oferta en qüestió. Segona. També es pot anar directament a una oferta en qüestió clicant en una oferta. D'aquesta manera es mostra directament la documentació de l'oferta. Recordeu que la pàgina disposa d'opcions de filtre i ordenació a través de l'icona de l'embut. Respecte a cada document es pot veure la declaració de confidencialitat en el cas que l'empresa hagi marcat el document com a confidencial. Veure si el document té virus i en aquest cas no es podrà descarregar. Aquí, perdoneu, tingueu en compte que si l'empresa us ha assenyalat que és un document que pot tenir una part confidencial, depèn, nosaltres, per exemple, els pilots que deia l'Araceli han fet les sessions presencials encara amb la gent al qui va venir, les empreses de davant amb la pantalla. I alguns únicament van obrir el sobre, van aplicar credencials custodis, es van connectar als membres de la mesa, li van donar el botó obrir sobre i va aparèixer aquesta pantalla en què es veien cadascuna de les empreses amb el llistat al costat dels documents que havien presentat. I aquesta va ser l'obertura, no van arribar a obrir cadascun dels documents, també perquè era una licitació de la CCS amb moltes empreses i que s'hagués extès moltíssim. Però realment, igual que quan fem una obertura presencial, no anem traient cadascun dels papers i anem dient aquí i això i allà i l'altre, no cal. Però en el cas, que si no recordo malament algú sí que ho va fer, va entrar, va obrir els documents, tingueu en compte que si us han assenyalat que pot tenir informació confidencial, doncs que aquell és millor no obrir-lo si teniu en pantalla amb un projector i la informació es pot projectar en pantalla. Enviat un document obligatori, es mostrarà una línia indicant que el document no s'ha presentat. En el cas que l'empresa hagi enviat altra documentació, aquesta es podrà descarregar en una taula al final de la plana. D'altra banda, també hi ha l'opció de descarregar tots els documents de l'oferta en format comprimit. Aquesta és la part que després automatitzarem. El descarregar, ara per ara, heu de donar-li el botó i descarregar-vos tota aquesta oferta i pujar-la als vostres gestors.
Una vegada s'han obertes les sobres, es pot accedir a la plana on els membres de la mesa i custodis poden descarregar els resums i justificants de les ofertes. L'accés a aquest apartat s'ha de fer a través de l'opció Resums i justificants del menú superior. En aquest punt es mostrarà una taula en totes les ofertes no rebutjades, com són denominació social i NIF de l'empresa, data i hora de presentació de l'oferta i el codi d'assentament. També es poden demanar les esmenes i aclariments, com us hem dit, doncs, se li obre a l'empresa, se li envia un correu, se li obre un espai perquè pugui informar aquesta documentació acreditativa o aclariments necessaris. Bueno, ja veieu que aquí teniu tot pas a pas, podeu anar seguint amb el vídeo ara, per no allargar més, doncs no posem el detall de tota aquesta part, d'acord? Bé, un cop hem passat hem passejat per tots els tres mòduls que configuren aquesta solució, ja a tall una mica per finalitzar, recordar doncs, les principals característiques en quant a seguretat, la identitat de qui està presentant l'oferta ens la dona la signatura de l'oferta, la signatura d'aquest resum, d'aquest índex que ve signat. La integritat ens la dona també la signatura, un document que ha estat signat si després es modifica la tecnologia ens avisa o ens informa de que aquell no és l'original, per tant la signatura ens està donant tant la identitat com la integritat de l'oferta i el fet de que en aquest resum que estan signant estiguin els resums criptogràfics de cada un dels documents que composen aquesta oferta, amb tot això ens assegura tècnicament la integritat i per tant el no repudi d'aquestes ofertes per part del licitador. La confidencialitat, com ja us hem dit, ens la dona el xifrat de l'oferta amb la paraula clau que té el licitador. Aquí comentar que, encara que sembli mentida, l'administració no té mai aquesta paraula clau. Per tant, l'únic que ens guardem quan ells posen la paraula clau en les pàgines és el hash, el resum criptogràfic d'aquesta paraula clau. Això ens serveix per verificar que no s'han equivocat i que ens estan posant la mateixa. Per tant, podem validar aquesta paraula, però no la tenim mai, o sigui, no la podem reconstruir. Tan sols podem validar que és la correcta. El licitador la custodia fins al moment que li demanem les paraules claus i després queda guardat en aquesta caixa forta fins a les dates d'obertura que el sistema també ens assegura la no accessibilitat fins al moment de que el quòrum mínim de custodis han posat les seves credencials i ha arribat la data i hora. La data i hora de presentació no la dona el propi sobre, sinó que ens l'està donant el registre d'entrada i sortida. Per tant, tenim un tercer de confiança que ens acredita l'hora de la presentació. La detecció d'accessos indeguts, que també ens demanava la normativa, ens la dona aquesta caixa forta, que és un repositori de documents amb unes alertes automàtiques de qualsevol accés indegut. Ens envia alertes tant als tècnics com a la Junta, per tant qualsevol accés no esperat en el sistema ens alerta ràpidament. I per altra banda tenim una sonda de disponibilitat amb tots aquells components més crítics per alertar-los en cas de caiguda del servidor del sistema en qualsevol moment. Perquè bueno, és molt important que el sobre digital estigui operatiu en el moment en què les empreses han de presentar les seves ofertes. Per tant, tenim mecanismes que ens avisen per ser proactius i en el moment que ens pugui caure algun dels serveis importants, com és la crida P6, com és la crida al Cercat, com és que l'accés a les bases de dades on està guardat tot, o l'accés a la caixa forta, tenim una sèrie de sondes que ens alerten per poder donar-hi solució el més ràpidament possible i no haver d'esperar a que els usuaris o les empreses ens avisin de que el sistema no el tenim operatiu. Com a punt final i només com a aspectes a destacar d'aquesta solució que us hem presentat, hem posat molt èmfasi i crec que ho hem aconseguit amb la usabilitat, sobretot de cara a les empreses, és una solució totalment web. Pràcticament no s'utilitza el certificat digital o la signatura gairebé només per signar un PDF i ho poden fer fora del sistema,
Sabem que tots els sistemes que tenim construïts que fan ús de certificats acostumen a ser farragosos, em costa l'ús, no arranquen, el seu ús és molt minso. Per tant, hem anat amb una solució en què el certificat digital pràcticament no s'utilitza, només per signar un PDF fora de sistema, i ara és una assignatura de PDF que està super extès. Per tant, entenem que és una solució de molt fàcil ús, sobretot per a les empreses. La garantia de confidencialitat està en mans de les pròpies empreses i hem posat tots els recursos possibles perquè no la puguin perdre. I es redueix molt la criticitat del moment de l'enviament, donat que ells van fent l'enviament i van pujant els documents a poc mentre van preparant les seves ofertes. I per tant, en el moment de la presentació, pràcticament només és l'enviament del resum d'aquest PDF signat d'enviament, perquè tots els documents ja prèviament els tenim en els nostres sistemes. Molt bé, dit això, que ja us hem presentat a la criatura, quins materials de suport teniu i on els podeu trobar? Bàsicament tot està en la web de la Junta. Val? Les guies dels plecs estan a la web de la Junta també. Espera't, m'escapo. No? Vale. Bueno. No, però sí que volia després a les altres. A veure, ens fem mal. Aquí. Bé, a la web de la Junta trobareu tot el que són les guies de plecs. També en l'apartat de licitació electrònica, de contractació electrònica i sobre digital, aquí en aquest apartat podeu trobar tota la informació en què consisteix el sobre. Aquest és un resum molt per sobre de què és el sobre i com hem de fer la posada en funcionament del sobre, quines actuacions hem de fer, com hem d'activar aquest sobre i on tenim totes els continguts, els requisits tècnics, tant de l'administració com de les empreses, com apuntar-nos en el taller pràctic. Tot això és el que teniu. Amb aquest contingut. Com a materials d'autoformació, aquesta és la URL que hem vist avui, on estan tots els accessos als vídeos i als materials. El taller pràctic, com apuntar-nos amb aquest taller pràctic i en què consisteix, i l'accés a l'entorn de proves, on aquí hauríeu d'entrar amb els usuaris vostres, però sobretot amb certificat digital, perquè la contrasenya de l'entorn de preproducció no és la mateixa la de producció. Llavors, si entreu amb la vostra contrasenya de producció, el que segurament fareu serà bloquejar el vostre usuari. Per tant, a l'entorn de pre sempre entreu amb certificat digital millor. I tot això estava... Per la posada en marxa, el que hem de fer és demanar l'activació. En la web ho trobareu. S'ha de demanar enviar un correu a suport sobre digital. I a partir d'aquí, d'aquesta activació, doncs ja us demanarem que, si voleu, us inscriviu als tallers pràctics. I també, a banda d'aquesta activació, si us podeu inscriure, hem fet un calendari compartit, com ens comentava abans la Gemma, aquest calendari on els organismes, ara mateix Infraestructures i l'Agència Catalana de Turisme, que estan fent ús del sobre, estan informant les dates més crítiques, de data de fi de presentació d'ofertes i data d'obertura, en aquest calendari compartit. D'aquesta manera, des dels serveis tècnics i des de la Junta, podem fer un seguiment més proper i també ser proactius en quant a quin esforç o quin suport us hem de donar i quantificar aquest suport perquè us sentiu acompanyats i en tot moment estiguem pendents amb aquestes dates tan crítiques o importants.
Per les empreses, el material també que tenim bàsicament tot autoformació, estarà a partir del dia 9 en el portal. En la part esquerra apareixerà un apartat específic de licitació electrònica on estaran tots els continguts dels vídeos, de manuals, de preguntes freqüents, podran tenir licitacions de proves. En aquest cas els hem habilitat unes licitacions en producció, tres licitacions, una amb sobre únic, una altra amb licitació amb lots i licitació sense lots, perquè puguin fer proves amb aquestes licitacions i sentir-se més segurs en el moment en què s'hagin de presentar amb una licitació real de les vostres, amb aquesta adreça des de l'enllaç de la web de la Junta, tenen tots els materials. El suport tècnic. Espera, requisits. No. Com a suport, el suport tècnic que tindreu per la posada en marxa, doncs amb els canals habituals per tot el que són gestors públics, doncs a través tots els departaments o entitats que ja esteu utilitzant el PAUTI, que és el portal de suport de la Generalitat, doncs a través del PAUTI podreu obrir consultes, preguntes, incidències. Tant a través del portal com els que no teniu accés al portal, doncs via correu electrònic al SAUTIC informant de l'assumpte al codi 31 amb sobre digital, perquè així ja va més enfocat directament i ja pujarà o us resoldran directament els agents especialitzats o anirà cap al segon nivell de suport, que ja és a l'equip de DXC de desenvolupadors, o via telèfon amb aquest 900. Per tot el que són empreses licitadores, entenem que vosaltres com a òrgans de contractació sou el primer punt, no? O sigui, el primer nivell de suport. Si tenen algun dubte, el primer que faran serà adreçar-vos a vosaltres. I si hi ha algun dubte més de caire tècnic d'ús de l'eina, doncs també a través del SAUTIC podran adreçar les seves preguntes i amb un 902 posant també el codi, l'extensió 31 sobre digital, per donar-hi resposta. Com a requisits tècnics, per lo que són gestors públics, per vosaltres, insistim, tenir usuari de plataforma i tenir un registre electrònic configurat a dins de la plataforma. I com a requeriments de l'estació de treball, són requeriments molt, molt, molt habituals, doncs disposar d'accés a internet amb ADSL d'una velocitat de 2 megabits, un dual core superior, si és Macintosh ha de ser que suporte Mavericks. Bueno, amb aquest link trobareu més informació tècnica, i com a sistemes operatius Windows 7 o superior també va amb Macs, que amb Macintosh o amb Linux. I de cara a les empreses, que aquest ens preocupa també força, doncs disposar d'una versió actualitzada dels navegadors més habituals. Com veureu, aquí hi ha un gran absent, que és l'Internet Explorer. Internet Explorer té un bug reconegut per Microsoft, pel qual encara no és capaç de fer xifrat des de l'Explorer. Per tant, aquest no està dins de la llista de navegadors permesos. L'antivirus actualitzat, molt important, les empreses han de passar l'antivirus abans d'adjuntar-nos documents. Una eina de signatura, qualsevol de les eines de signatura, hem posat doncs el mateix Adobe, que ja permet signar els PDFs o arroba firma o Global Sign, qualsevol eina de signatura poden utilitzar-la, i disposar de signatura electrònica avançada basada en un certificat qualificat o reconegut, com pot ser el DNI electrònic, certificats de Camer Firma, de firma professional, de Fàbrica Nacional de Moneda i Timbre o donats per l'OC, qualsevol dels certificats que admets per l'OC de nivell 3 o superior, pues, podran ser utilitzats. I fins aquí la nostra explicació. I us passem a vosaltres ja el torn de precs i preguntes. Hola. Hola, hola. Me sent? Me sentiu? Ara? Jo volia començar per últim que sentir el tema de signatures, que jo tinc la mentalitat actual que l'oferta econòmica
ha d'anar signada? Ara en el sobre C no va signada i se signa un resum? Va signada l'oferta tota ella, sí. Amb aquest PDF que comentàvem, que és el resum, diem resum entre cometes, però en el fons és un document que conté els resums, les petjades, les empremtes electròniques de tots. Però efectivament, amb aquesta signatura es signa l'oferta, tota l'oferta, tot el que l'oferta conté. Si és una UTE, el PDF l'han de signar... Efectivament, cadascuna, exacte, sí, sí. Val, val. Després ja, tornant al principi, en els menors, a partir d'ara, és obligatori l'oferta telemàtica? Clar, és obligatori l'ús de mitjans electrònics sense excepció de procediment. La telemàtica és una de les eines que nosaltres posem a disposició, però també és cert que en funció... si hi ha òrgans de contractació que fins ara estaven demanant correus electrònics sense cap altre més requeriment, doncs... és a dir, l'eina de presentació d'ofertes telemàtiques té les garanties que comentàvem del registre d'entrada, que la presentació a l'oferta no es fa, perdó, que l'accés a les ofertes no es fa fins que ha finalitzat el termini, té unes exigències que segons quins procediments requereixen. Per un menor, si considerem que ara es fan per trucada telefònica o per correu ordinari, per correu electrònic, em refereixo a ordinari, doncs es poden continuar fent. I la gent que fa, per exemple, oferta en paper i l'administració escanella? Clar, això, jo crec que això ara, a partir d'ara, tenint en compte, com us deia al principi, que l'obligació a partir del 9 de maig és que els òrgans de contractació exigiu la presentació, perquè la llei, la disposició addicional, aquesta primer que us deia, en el primer apartat diu no sé exactament com ho fa servir, però diu que la presentació electrònica d'ofertes exclusivament per mitjans electrònics, tal. Ho diu com en genèric, però després en el segon apartat diu recullen les excepcions que us comentava abans, diu, no obstant això, els òrgans de contractació no estaran obligats a exigir ofertes electròniques en aquests casos. Per tant, a sens o contrari, s'entén que la presentació electrònica d'ofertes està establerta com una obligació vostra d'exigir-ho. Jo penso que vosaltres, en els menors, ara heu d'exigir que us la trametin i que sigui escanejada per correu electrònic. Per mi, l'ideal seria fer servir la telemàtica per tenir unes mínimes garanties. Però és també cert que, bueno, jo, la queixa, entre cometes, de que la gestió, doncs, moltes vegades s'ha d'agilitzar i que feu menors petits i que, clar, la telemàtica realment requereix que es tingui usuari de plataforma, etc. O sigui, també entenc que potser per segons quins menors doncs, no és procedent la telemàtica, correu ordinari, però jo crec que el paper ha de quedar descartat. És a dir, que els menors, com a mínim, per correu electrònic. També diu la llei, aquesta disposició, la quinzena, que es permet també la comunicació oral, sempre que després quedi la deguda constància, etc. Jo no sé si de vegades sol·liciteu, segons quins menors, l'oferta fins i tot per telèfon, si després deixes constància amb un acte i amb un suport electrònic d'allò rebut, doncs és una altra opció. Però el paper jo crec que queda desterrat. Un altre tema, vaig mirar en premsa fa temps que el DNI havia caigut, la signatura electrònica del DNI, no sé com està el tema ara. Bueno, més que caigut, que sembla que li han trobat un bug. Algun estament internacional havia identificat que els darrers certificats que estava generant el DNI electrònic tenien algun bug de seguretat. Però avui per avui, crec que ara ja els certificats que estan emetent això crec que ja ho tenen solucionat, no t'ho puc assegurar, però el que sí és cert és que no són tan segurs, però de moment no han revocat cap certificat, per tant els certificats, els DNIs electrònics s'estan acceptant com a DNIs correctes. I ja per últim, l'aplicatiu emet el certificat d'ofertes rebudes o la continuarem fent per fora? Sí, hi ha un punt del vídeo que potser hem saltat una mica ràpid perquè se'ns tirava el temps a sobre, però sí emet un certificat de les ofertes de les empreses que s'han presentat amb els apunts d'entrada i és un PDF signat per la pròpia aplicació. Molt bé.
Hola. A veure, relacionat amb el sobre 1, si nosaltres, a part de del DEU, que la documentació obligatòria demana altres certificats, com per exemple un certificat ISO, aquest certificat ISO ha de tenir un format concret, perquè clar, ens poden presentar, per exemple, una fotocòpia escanejada. Hi ha algun, no sé, alguna instrucció o algun document que reculli quin... El requeriment jurídic és que tu li requerissis abans. Saps què vull dir? O sigui, l'eina et permet pujar un PDF escanejat, que és una imatge que no té validesa, et permet pujar tots els formats. El mateix que li demanessis abans, si tu li demanaves... Clar, és que abans era en paper, llavors com a mínim podies demanar la còpia compulsada. Bueno, però és que la compulsa electrònica de documents també existeix. Ara, si tu el que vols és la compulsa electrònica, no? Entenc que és el mateix. Una declaració jurada, no? Sí, a veure, de fet, l'ideal és que en el sobre A, el que t'aportin, l'ideal no. En el sobre A, en principi, el que t'ha d'aportar són declaracions i la ISO te l'haurà d'aportar en el seu cas la proposada com a adjudicatària, però en tot cas, quan la proposada com a adjudicatària li demanis, si li demanaves abans còpia compulsada, no en el sobre A, sinó quan ja ha estat proposada adjudicatària, doncs el mateix. O sigui, això es pot fer electrònicament, de la compulsa. Sí, hi ha el mòdul aquest de còpia, sí, que és corporatiu també. Vale. Però llavors, quan de fer a la mateixa administració o com ho poden fer des de... Clar, això ja, com funciona el mòdul aquest? El mòdul de còpia és un mòdul de l'administració. Per tant, el podem tenir alguns organismes o departaments o entitats que s'estan plantejant posar-lo en el registre d'entrada. Que qualsevol document que arribi de registre ja pugui fer aquesta còpia autèntica. Clar, el que vull dir és que si l'empresa ho presenta des de l'empresa, entenc que aquest mòdul no hi pot accedir, no? Perquè és algo corporatiu. No, aquest mòdul és per l'administració, per això et deia. Clar, tu li fas la compulsa, no? Sí, clar. I després, abans, quan heu dit que després de la mesa del sobre 1, si els demanes esmenes, per exemple, s'envia automàticament un correu electrònic amb l'enllaç perquè pugui tornar a accedir. Aquest correu electrònic... Automàticament no, eh? Bueno, tu li requereixo. Sí, o sigui, tu requereixes. Això s'envia a l'adreça que han ficat ells al principi de tot quan s'han donat d'alta al... Efectivament. I el requeriment, la notificació, s'ha de fer a l'adreça que ells hagin designat, no? Com a notificació. Per això que ja... Clar. Que poden ser adreces diferents, entenc, llavors. Clar, són les que ella et designi. Les del DEU seran les d'efectes a notificacions i comunicacions i les del formulari són les que tenen efectes, entre cometes, són les per la relació amb l'eina. Perquè en aquest cas se podria recuperar l'enllaç, l'enllaç en concret per ficar-lo a la notificació? L'enllaç per a l'accés a la preparació de la seva oferta? Sí. Jo entenc que sí, no? O sigui, no sé, llavors, la meva pregunta és si això... No, és el sistema que el dona. Jo crec que a la llarga el que hem de fer és posar dins de l'eina la notificació electrònica, sí, i que ja s'enviï notificacions a la llarga. De moment aquesta URL és una URL segura i no la teniu com a òrgan de contractació. Val, o sigui, no podríem recuperar l'enllaç. De tota manera, si és la mateixa... Entenc que tu, o sigui, el que a tu t'agradaria és enviar un únic avís. Jo enviaré igualment la primera, però quan hi enviaré la notificació de veritat, poder recuperar l'enllaç per ficar-la allí. Perquè... Ah. Bueno, en tot cas, com que és el mateix espai de preparació de l'oferta, en aquella notificació sí que se li pot dir que pot accedir a través, saps? O sigui, addicionalment el correu electrònic que envia l'eina tornant-li a enviar l'enllaç, és un enllaç que és el mateix que és a l'espai, és a dir, l'espai de preparació de les ofertes és de cada empresa i és únic per aquella licitació per ella. Per tant, se li pot fer saber la mateixa notificació que entrant en el seu espai i elles han de saber per on entrar. Se'ls hi torna a enviar perquè, bueno, per facilitar, però que és un enllaç que elles tenen. I una cosa, pel tema de virus, hi ha algun se pot ficar com a causa d'exclusió de l'admissió que s'exploren automàticament les ofertes que portin virus o això, hi ha alguna cosa al respecte que estigui... Bueno, hi hauran... És a dir, nosaltres, per exemple, en la guia de Plex ja tenim la redacció, diguem, que més o menys proposem, però bueno, que és cert que això tot just començarà a caminar, haurem de veure com acabarà la cosa.
Nosaltres ho hem pensat que la idea era, és a dir, des del moment en què no es poden, és materialment impossible obrir els arxius amb virus i que a més el tema de les còpies en suport físic electrònic no ens serveix perquè un cop li passes l'antivirus et canvia l'empremta i per tant ja no pots comprovar que efectivament és el mateix el de la còpia del que tenia el virus, no hi ha davant de la impossibilitat d'obrir el document, l'únic que es pot fer és alertar molt a les empreses de que han de venir lliures de virus. Llavors, nosaltres creiem que l'ideal és posar en el plec que és responsabilitat de l'obligació de l'empresa, passar tots els documents per antivirus abans d'enviar-los i que en tot cas el fet de que l'administració no pugui accedir, no pugui obrir, tampoc és responsabilitat de l'administració, perquè el que sí que l'eina demostra és que el virus no l'ha agafat a casa nostra, per dir-ho així. Tècnicament, llavors, és el que et deia, no és que sigui una causa d'exclusió d'una licitació enviar un document amb virus, però si el document que té virus és un document de, no sé, l'oferta tècnica, per dir alguna cosa, clar, tu no pots conèixer aquella oferta tècnica, no pots saber què t'està ofertant, no pots saber... Llavors, ja dic, no és que sigui un motiu d'exclusió, però com que tens la impossibilitat d'accedir a l'oferta tècnica d'aquella empresa, no et queda una altra opció que excloure-la. Clar, si el virus el té, el que deia abans, jo que sé, fins i tot l'oferta econòmica, si el virus el té, el que passa que després hauries de saber què li has de pagar a aquella empresa, però imagina, li posaries un zero, l'oferta econòmica no és un bon exemple, però un altre tros de l'oferta, una altra part, li pots posar un zero, perquè allò no hi ha manera d'accedir, doncs no cal que l'excloguis, caldrà veure en funció de quin és el document afectat pel virus. Però realment l'exclusió no ve determinat per el fet que l'empresa t'enviï un document amb virus, sinó perquè hi ha un document inaccessible per l'administració per aquest motiu, que no és responsabilitat de l'administració sinó de l'empresa, al qual no es pot accedir. O sigui, en tot cas, quan ens excloiem hauríem de fer referència amb aquest argument de que no podem buscar algun... Clar, és l'argument que nosaltres li portem temps donant-li voltes i és l'argument que hem arribat. Ja dic que hem fet nosaltres en les guies que publicarem aquesta setmana, ho hem redactat d'aquesta manera. Entenem que si realment les empreses, no sé, això ens ho confirmen més els informàtics, però que si realment tenen un bon antivirus i els passen, que en principi no haurien d'arribar ofertes amb virus, però clar, sabem que arribaran. I per últim, dels suplents a les meses, se pot designar un suplent per vocal o cada vocal pot tenir més d'un suplent? Jo no sé si està limitat. Crec que no està limitat. No està limitat, vale. Vale, ja està. Gràcies. Hola, un dubte. A l'hora de configurar la licitació, que configurem primer els sobres, després els custodis i les meses i després l'obertura de sobres. És obligatori, llavors entenc, configurar les dates tant del sobre B com del sobre C? És obligatori, però per això hem obert l'opció de posar no una data concreta, sinó a partir de l'obertura del sobre anterior. Sí, però... Per si es retrassa algun, doncs que ja tots estan condicionats a l'obertura de l'anterior. Però igualment és la mesa qui decideix quina és la data concreta en què es farà. Vale, llavors haurem de donar publicitat de la data exacta, no? Posteriorment? Sí. Vale. Gràcies. Hola. Jo us volia preguntar perquè reiteradament heu parlat de l'ús de l'Enotum per les notificacions a les empreses fora del sobre digital. Si no tenim Enotum, un correu electrònic seria suficient? No, perquè el correu electrònic no dona les garanties de l'Enotum. L'Enotum substitueix a la notificació en paper amb l'acusament de rebut, amb la targeta... És a dir, ens hem de donar d'alta. Cal tenir notificació. És que si una empresa no accedeix a aquell correu electrònic o accedeix però tu no tens constància de que ha accedit, et pot interposar un recurs perquè no li has notificat, perquè no ho has rebut, no tens la garantia de que allò ha estat... En el fons no està notificat com degudament. D'acord, gràcies. Des de la Catalunya Central, a Manresa, ens pregunten
que ens estan veient en directe. Diu, per una qüestió de seguretat jurídica, no seria millor configurar l'eina per tal que les empreses ja no puguin presentar els documents fora de termini o sense que siguin els obligatoris? Clar, nosaltres el que deia abans, això també és un... És una reflexió que en el moment de pensar i de dissenyar l'eina doncs ens vam plantejar. No trobem adient, igual que no ho és tampoc en el món paper, que l'eina o que les persones que no són les que tenen les competències per prendre determinades decisions, doncs les prenguin. És a dir, si nosaltres impedim que una empresa no presenti fora de termini o no pugui presentar amb un document que l'òrgan de contractació ha marcat com a obligatori, primer estem fent que l'eina faci de mesa, que l'eina ja faci aquesta valoració, i segona, per tant, li estem donant unes competències que no ha de tenir, l'únic entre cometes, l'ho d'únic, però el que és el sobre digital és el que deia l'Araceli, una eina de tramesa segura, no raona jurídicament, no... I sobretot també l'experiència ens demostra que quantes més limitacions, validacions, etc. li posis a les eines electròniques, doncs després la pràctica et demostra doncs que hi ha un cas en què aquella empresa podia haver-ho presentat en aquell moment o sense aquell paper. És a dir, que això, a banda d'aquesta, estaria usurpant competències a un òrgan col·legiat i que les té atribuïdes per llei, doncs a banda també ens demostra que la pràctica sol portar problemes, aquest fet. O sigui, que hem passat per aquest raonament. Sí que volem que l'eina faciliti, pensem que dona seguretat, molta seguretat jurídica, la licitació electrònica en aquest punt per les empreses, el que ja l'ha de ser abans, no equivocar-se en termini, cada cosa amb el seu sobre, etc. Però bueno, que no anar més enllà. Hola, bon dia. Alguns dubtes, no? Però a mi el primer que se'm planteja és una mica el canvi cultural aquest dels actes públics, no? Perquè a més, citant un petit exemple, en el procediment obert, en el 157.4, diu que en todo caso la apertura de la oferta económica se realizará en acto público, salvo cuando se prevea que en la licitación puedan emplearse medios electrónicos. Això en l'obert general. Però després vas... Això també ho diu la llei ara, eh? Eh? Això de reforç ara també ho diu. No, això és la llei nova, eh? La nova, sí, però et vull dir que a mi em va sorprendre quan vaig llegir aquesta frase, vaig pensar, ostres, això què vol dir? Que si utilitzem mitjans electrònics... Aquest article és un dels exemples que us deia, que sembla que la llei no estigui pensant en mitjans electrònics, perquè diu, si utilitzen mitjans electrònics com si no fos obligatori, com si no fos el que ha de ser sempre, no? Crida l'atenció. I diu això, que després... Pues buscant, intentant entendre aquesta frase, vaig veure que el terra fos vigent, també ho diu, i crec, perdona, m'he avançat una mica, però crec que el que s'està referint, no hi ha altra manera d'entendre-ho, que en comptes de que s'està referint a presencial, crec, que quan està dient, perquè si mires altres articles, tots fan referència a l'acte públic i, per exemple, en l'abreujat és l'únic que et diu que no has de fer acte públic. Per tant, l'obligatorietat de l'acte públic tenim bastant clar que no ha variat, o sigui que realment ja continua havent obligació d'actes públics i que aquest article, que és aquesta, ja dic, és una previsió que ja està ara, que jo personalment, i potser m'hauré llegit 100.000 vegades el Terrafós, no l'havia vist fins que no vaig veure aquesta i vaig anar a veure l'altra. Curiosa la previsió i pensem que cal entendre-la, que quan està dient excepte que tal vol dir, s'està fent referència a actes públics presencials, és a dir, que si uses mitjans electrònics l'acte públic ja no ha de ser presencial sinó que pot ser virtual, no? Ja. No sé si estàs d'acord o no, també podem parlar-ne d'això perquè realment és una imprecisió de la llei, que el que passa és que jo mirant la resta d'articles he arribat a la conclusió de que primer em va sorgir el dubte de, ostres, ja no haurem d'efectes públics, però mirant altres preceptes i tal... Sí, el que passa és potser la connexió aquesta és el que a mi em costa d'entendre com farem l'acte públic de forma no presencial, de quina manera es connectaran, perquè amb les subhastes electròniques de la CCS doncs, bueno, és, en directe pràcticament van veient les ofertes que es presenten. Però en aquest tipus d'obertures públiques com es farà aquesta connexió? Perquè si han de venir els hi hem de projectar... No, clar, això,
una mica pedestre, no? Sí, és molt poc electrònic, perquè al final és presencial igual. Això és el que comentava abans la Celi, que en una fase segona de l'eina ja tenim pensat implementar, i de fet hem fet alguna prova, que és que ho puguin seguir per streaming. Llavors, les meses farien seria enviar un enllaç a les empreses i llavors es connectarien i ho veurien l'acte des de casa seva. La idea, sí, la idea és aquesta, no? Jo, si em permets, perquè la pregunta l'havia deixat a mitges, perquè després en l'obert simplificat diu en el 4 també, al final de la lletra D, que en todo caso será público el acto de apertura de los sobres que contenga la parte de la oferta evaluable a través de criterios cuantificables. I aquí no fa la salvedat de la tramitació electrònica, en el simplificat. Aleshores, sembla una mica contradictori, perquè t'està dient que hi haurà acte públic sempre en el simplificat. I en canvi, en l'obert general, diu que si hi ha tramitació electrònica no cal. Bueno, no diu no cal, diu excepto ya. Sí, estem no s'acaba d'entendre, no? No, estem d'acord, eh? Jo per aquests articles he passat també unes quantes vegades i això mateix que estàs dient ho vaig pensar després. Però clar, i en el simplificat, clar, no tindria cap sentit en un simplificat fer-te fer un acte públic i en un ordinari no. Aquest article, juntament amb alguns altres, són els que personalment em van portar a pensar que allò que a més ja està ara, que crec que havia passat bastant desapercebut per tothom, pues que no implica un canvi de criteri. No té cap sentit que amb un simplificat, insisteixo, no et facin fer obertura pública i en canvi amb un obert gros, per dir-ho així, i al revés, que amb un simplificat et facin fer obertura pública, acte públic, i amb un obert ordinari no té cap sentit. Però tu entens que en el reduït no caldrà acte públic, no? En el reduït sí que ho diu, em sembla, que no cal. De fet, jo tinc aquí la llei, però em sembla que és el 159-6, si el tens tu davant. Si no record malament, no cal. En el reduït, simplificat, abreujat. Però cal publicar les ofertes, no? Sí, s'ha de garantir, els mitjans electrònics han de garantir que es pugui tenir accés a les ofertes un cop ja obertes i tal. I es diu que aquí també es diu que el sistema electrònic també ha de garantir-lo de que no es tingui accés abans a les obertures, però no parla d'actes i, si no recordo malament, diu que no n'hi haurà. Ho diu expressament o no sé si tindrà... No sé, no, jo no ho acabo de veure, no? El 159... Espera, ara ho miro. Si 6, no? 6, no? 59-6, no? Sí. Sí, diu, mira, diu, se garantizará mediante un dispositivo electrónico que la apertura de las posiciones no se realiza hasta que haya finalizado el plazo, por lo que no se celebrará acto público de apertura de las mismas. Bueno, és el 159-6 D, segon paràgraf. Sí, ho diu expressament, que no se celebrará acto público. Tens raó, tens raó. Per tant, bueno... Realment és rara, eh? Aquella previsió, la que ens porta a dubtar, és estranya, sí. I jo, bueno, no em vull estendre molt més, però quan parlaves abans de que en els oberts simplificat i en el reduït que es podia utilitzar la presentació telemàtica normal de la plataforma... Només en el reduït, he dit, eh? Només en el reduït? Sí, en aquest, en el simplificadíssim. Perquè l'altre, a la que ja hagis posat més criteris, o sigui, amb aquest topall del 25%, criteris subjectius, ja hauràs de fer sobres. I per tant, jo penso que ja no és, l'ideal no és la telemàtica. Però en canvi, per aquests que tindran només tot criteris subjectius, és que són els fins a 35 i fins a 80.000 euros, per aquests, els abreujadíssims, jo per aquests sí que pensem que la telemàtica compleix els requeriments, però els altres no. Una última coseta molt ràpida. Quant de temps tenim per descarregar les ofertes al gestor d'expedients? Encara no està totalment decidit. En principi, la idea és que un cop es tanqui o es publiqui l'adjudicació o la formalització, probablement us avisaríem. O sigui, de moment... No està ja decidit, no tenim el procés d'esborrat encara operatiu, però la idea seria que en el moment en què està en execució, que ja s'ha publicat la formalització, pues segurament ja seria el moment d'eliminar aquesta informació de la plataforma. D'acord, gràcies. Hola, bon dia. Només un parell de coses. És l'acte públic, s'entén públic per qualsevol. O sigui, nosaltres si enviem un enllaç a les empreses, aquí estic. Ah, perdona, no et veia. Que no ens parlen, perdona. Doncs l'acte públic
estem dient que enviarem un link a les empreses, però qualsevol ciutadà podria anar-hi. Ara mateix qualsevol ciutadà pot anar a un acte públic, tot i que no és massa freqüent, però llavors això en algun lloc apareixerà aquest link, aquest link de l'streaming, podrà accedir qualsevol. I després una altra cosa que no sé si ho heu dit o no ho he sabut veure, el límit del volum o de la mida dels arxius que puguin enviar les empreses. Els megas, vol dir. Els megas, exacte. Que, bueno, sabem que hi ha una certa limitació en moltes eines que ens falla una miqueta i aquí no sé si n'hi haurà. Gràcies. En quant al límit, crec que ara la tenim amb 100 megas per fitxer. El que sí poden és partir els fitxers amb diversos. No tenim límit de nombre de fitxers, però sí que de fitxer hem vist que, sobretot perquè en el moment de xifrat, el volum del fitxer augmenta força. Per tant, si permetem fitxers de 400, 500 megas, un cop xifrat puja molt aquest volum i pot haver bastant més errors de tramesa. Per tant, crec que està amb 100 megas, està amb les requeriments, amb les especificacions tècniques, aquest límit. El que sí es pot és particionar el fitxer en diversos. Sí, perquè pel que fa a l'acte públic, això també ens havíem plantejat, si posar aquest enllaç, de fet no ho tenim exactament definit, si posar un record... De fet, en el BIC, l'eina de corporativa de streaming, cada organisme tindrà un codi d'emissor. Per tant, aquell codi d'emissor i aquella URL amb el seu codi d'emissor pues, la pot publicitar, si volen, al seu perfil, o cada organisme definirà una mica on vol publicitar aquest canal de streaming perquè el puguin fer seguir, el que puguin fer un seguiment tant els que estan formen part d'aquella licitació o com altre públic interessat. Això una mica en el moment en què es vulgui fer ús d'aquesta funcionalitat, l'organisme definirà o decidirà quina publicitat li vol donar. Hola. En quant al material de suport que tindran les empreses licitadores, aquelles que siguin estrangeres, en l'anglès, està previst o no? Sí, està previst multilingüe, però ara per ara no està traduït encara. És a dir, que no es podran presentar empreses estrangeres? Sí. Una altra cosa. Si no entenen el català? Perdona? Clar, estarà en català. Català, la plataforma, en principi, la PSCP, està català, castellà, anglès i aranès. Tot el que són els plecs. L'eina està en català i castellà i estem esperant aviat tenir-la també en anglès. I els vídeos també podran ser seguits. Sí. De moment els vídeos són en català amb subtitulat en castellà. I després, en qüestió de l'acte públic aquest, clar, això com es farà? Que tindràs l'ordinador amb els membres de la mesa, obrirem els clics amb els licitadors, com es farà aquest acte públic? Pues és el que comentàvem, que fins ara els pilots el que han fet ha sigut fer l'acte presencial igualment amb la mesa així com estem nosaltres i amb la pantalla i anaven dient i de moment mentre siguin presencials són així i si, quan es puguin seguir per streaming el que fa l'streaming és mostren la pantalla el que tu estàs veient, l'eina i té l'opció d'una finestreta que vegis a la persona que està parlant, el president o qui sigui, són les dues opcions. I després, per el que deies dels materials, realment nosaltres ara està en català i castellà i volem fer-los en anglès, però també és cert que si una empresa d'aquí vol licitar al Regne Unit no li traduiran pas la documentació, és a dir, són els idiomes oficials d'aquí, el que passa és que és cert que bueno, si es vol facilitar, doncs es facilita, però que al final són les empreses que es mouen per la Unió Europea les que han de saber que en cada país hi ha les llengües oficials. Sí, però a part de l'europea, sí. Pot ser canadenca, estadounidenc, no només són europees. Sí, clar, però pel mateix motiu, quan una empresa d'aquí vol anar a licitar al Canadà, també... O sigui, sí que, per exemple, si només ho féssim en català, les empreses ens podrien dir no és una llengua oficial de la Unió Europea, però tenir-la com a llengua ja oficial... Doncs jo crec que amb això jurídicament compliríem. Una altra cosa és que, com deia l'Araceli, la plataforma, totes les nostres eines, sempre les hem pensat multidioma, amb l'aranès i l'anglès també. Però que ara per ara, és a dir, que no es pot considerar que estem restringint la competència, per exemple, per no traduir els vídeos en anglès.
o les eines fins i tot. Hola, jo volia preguntar, aquí, al final. Nosaltres utilitzem la plataforma TEC ara per ara i pel que he vist hi ha molta informació que hem d'informar al TEC que també l'haurem d'informar al Sobre Digital. El que em sembla estrany no sé, és que encara haguem d'esperar una evolució per no tenir que informar les dades dues vegades a dos aplicatius diferents que els dos són corporatius. Llavors, això és el que ens passa una mica sempre, que hi ha moltes eines, però que les eines no estan del tot integrades unes amb les altres i al final els gestors són els que hem d'anar omplint les dades a totes aquestes eines en comptes de que es facilitis des d'entrada, ja, des de la primera vegada que ja es posa a disposició aquesta plataforma, que seria desitjable que fos d'aquesta manera. De fet, el TEC ja s'està integrant amb la plataforma i la informació de la publicació, de la licitació, de l'adjudicació ja es pot enviar des del propi TEC sense haver de repicar. Pel que fa a la configuració dels sobres, bàsicament molt poca informació de la configuració que requereix la configuració està ara mateix ni en TEC ni en GEC tampoc. El gestor dels departaments tampoc té moltes de les dades. Per exemple, els membres de les meses podria recuperar-los, bàsicament, i crec que poca cosa més. La data d'obertura ja l'està passant. Per tant, tret de les meses, poc més. Amb el que sí volem fer un esforç és amb la recuperació de les ofertes perquè retornin cap als gestors. Llavors, la publicitat que es farà a través del TEC o d'aquesta eina? Del sobre, seguirà fent-se a través del TEC, la connexió amb el registre i amb la plataforma. La connexió amb la plataforma es fa des del TEC, o sigui, des del TEC com a gestor d'expedients, igual que des del GEC, el que fem és que tot el contingut de la licitació que ja tenim en el nostre gestor, via interfície l'enviem cap a la plataforma, que queda en edició. Perquè des de la plataforma es pugui fer el multidioma, perquè com a gestors d'expedients els tenim en català tots, no els tenim multidioma, per tant es pot fer tota la traducció si volem a diferents idiomes, es poden afegir observacions i algun altre camp que ara mateix té la plataforma i que en tindrà més. De tot això ja també us aviso que tenim una sessió prevista pel dia 6 per tot el que és sector públic, Generalitat i sobretot usuaris de TEC, on us explicarem una miqueta tota la nova normativa, no? Tota la llei de contractes, quin impacte tindrà sobre la plataforma en principi i després també sobre els gestors d'expedients i com lligarem tots aquests sistemes entre si. D'acord? Llavors, un cop aquesta informació que des de TEC o GEC s'envia cap a la plataforma amb edició, es revisa, s'actualitza i es publica. Un cop publicat, qui fa la publicitat és la plataforma, no pas el TEC o el GEC, sinó la plataforma és qui dona publicitat. Després les ofertes que puguin arribar, ja siguin telemàtiques o per sobre digital, des de la plataforma és el que sí volem que tingui un retorn en cas de que s'hagi enviat la primera via integració des del gestor cap a la plataforma, que pugui tenir retorn de plataforma cap al gestor. Si aquesta primera publicació ja no ha vingut per interfície, difícilment la plataforma sabrà a qui li ha d'enviar aquestes ofertes. Per tant, és tot va lligat. No? Si des del gestor envies cap a plataforma després podrà retornar-te les ofertes presentades des del portal. Se'm sent? Sí. Voldria saber, l'eina és molt, molt intuïtiva, la veritat, i que no s'hagi d'assignar res dins de l'eina i ens estalvia molts problemes amb l'aplet de Java i tot. Voldria saber el tema d'integració amb els proveïdors, com hi ha calendarització, se sap alguna cosa, va a la llarga, amb diferents proveïdors de tipus disc d'audiofilm, digues altres proveïdors externs. Jo no t'entès, perdona. La integració de l'eina amb els nostres propis gestors d'expedients. Ah, gestors d'expedients. Sí, perdona. Bueno, és una mica la pregunta que ens estaven fent per allà, entre el GEC i el TEC, que són els gestors d'expedients corporatius.
doncs aquest retorn de les ofertes un cop presentades és el que ens faltaria. I això no tenim calendari, però ja us dic que abans del juliol segurament no serà, però si volem que sigui aquest any a poder ser. Hola, bona tarda. Una altra pregunta. Veig que això només és fins a l'obertura de sobres, però l'empresa classificada en primer lloc que se li requereix la documentació, el sistema de presentació que serà com fins ara. No, també, perdona, sí, ho havia comentat abans, quan feia referència a les esmenes i demés, també inclou la presentació de la documentació per part de la proposada com a adjudicatària. Clar, és justament on us deia que addicional, potser és de les, bueno, és un dels requeriments on es fa més palès que cal notificació electrònica, perquè té aquell termini de 10 dies i si no te'ls aporta passes a la següent. Sí, ho fa per la pròpia eina. Sí, però en aquest cas nosaltres, per exemple, bueno, està el resguard de garantia que evidentment ha de ser l'original. Aleshores, quin sistema? Hauran d'aportar per una part penjar la documentació telemàticament i per una altra banda portar-nos a l'original en paper? Jo crec que no. Jo crec que mentre els documents originals no siguin electrònics, com podria ser el cas de determinades garanties, jo crec que amb la tramesa escanejada, per dir-ho així, amb la fotocòpia del document, penso que seria suficient. En tot cas, si no hi ha manera de tenir l'original electrònic, és el mateix que comentava la persona que ha intervingut abans. Clar, o diguem, el mòdul de compulsa de documentació de la Generalitat és propi per nosaltres fer la compulsa, i o bé te la porten l'original i tu li fas la compulsa i li fas electrònic. Algun sistema així caldrà, s'haurà d'establir, no? La fotografia final és que els gestors, almenys els gestors d'expedients de contractació corporatius, es puguin integrar amb la tresoreria per tenir aquest resguard, o que d'alguna manera sigui via integració i via sistemes que es parlen entre ells, que us arribi aquest comprovant de garanties. Però no estem ara mateix aquí, també no. Clar, i al marge de possibles integracions, que al final la majoria de documents aniran per via, doncs, de registres electrònics, de llistes d'operadors econòmics, etc. Però a banda també anem cap a que tota la documentació original sigui electrònica. Llavors però és cert que fins que no arribem a aquest punt ara, doncs, bueno, ho caldrà, doncs, efectivament, si requereixes l'original, caldrà que te la porti i li fas la compulsa a la compulsa electrònica, o si efectivament es requereix l'original. Cal tenir en compte també aquí que la normativa de contractació pública específicament requereix originals. El reglament del 2001, que és el que tenim vigent, perquè el del 2009 no recull res sobre això, estrictament exigència d'originals no en té gaires, si no recordo malament, una única, i que la llei 39 va cap a la via de declaracions responsables, de que els documents que tingui l'administració no s'han de tornar a requerir, etc. O sigui que al final el costum que tenim també de demanar originals de documentació, doncs, que potser també caldrà revisar i veure si efectivament estem en un dels casos en què és imprescindible que t'aportin el document original, o simplement amb que t'aportin una còpia simple, doncs ja tens suficient, perquè la llei de contractes et diu que t'ha de portar el certificat d'haver constituït la garantia, però en lloc et diu que hagi de ser un original. I la llei 39, insisteixo, va addicionalment anar cap als documents electrònics, també va cap a la línia de deixar de requerir, segons quins tipus d'exigències, els documents, que és cert que és una cosa que es ve fent des de sempre, però que potser també caldrà revisar. Una última pregunta, relacionat amb lo d'abans, amb lo dels virus.
quan si alguna oferta no la podem descarregar, se genera algun tipus de comprovant, algun tipus de document conforme ja ho hem pogut descarregar? Sí, bueno, ja... Dins de les traces de, es podrà, es quedarà constància. Ho dic per acreditar-ho de cara a possibles recursos, perquè més ara que el llindar baixat va estar amb el recurs especial, jo crec que al principi és possible que passi, jo més que res, però podeu justificar d'alguna manera. Sí, queda és al revés, amb els mitjans electrònics tens molta més possibilitat de demostrar-ho tot. Sí, si és un document que no et dius que no pots obrir, pues caldrà veure, caldrà, pues, per exemple, fer ús de l'opció de la còpia de seguretat. Si estem parlant d'un amb virus, doncs l'eina et dona també l'avís i, com deia l'Araceli, hi ha l'informe aquest de traces on queda constància de tots els intents que tu has fet. O de... Vale, gràcies. Hola, en quant a la garantia definitiva, que és el que estàvem parlant, que es diposita a la caixa de dipòsits, generalment nosaltres quan tractem amb ells, a l'hora de retornar-la, és la pròpia caixa qui t'exigeix o qui et demana el resguard original del dipòsit fet en el seu dia. I suposo que això aplica a tothom que tracta amb la caixa de dipòsits. Ara per ara no hi ha... Sí, ara per ara, llavors... si no es treballa amb document electrònic, que és on, cap on han d'anar totes les institucions, inclús la caixa. Si treballen només en paper, necessàriament li hauràs de dir que et faci arribar aquest paper. Si m'estàs dient que després per retornar-lo... Sí, per retornar la garantia... Sí, demana... Ara per ara, si això és així, el que passa és que el que ha de ser que és que això no sigui així. Ja. Però si... Jo prenc nota perquè la caixa de dipòsits i la tresoreria també depenen, estan al Departament d'Economia. Sí, per això dic, no s'ha tractat. El que farem serà parlar amb ells. Haurà de ser així, clar. Nosaltres vam fer la consulta en el seu dia, des del CTT, i ens van dir que no hi havia res previst, però clar, parlem de fa uns mesos, vull dir que no sé si hi ha hagut més. Hem de treballar amb aquesta línia, clar. I d'altra banda, una altra pregunta. El suport aquest electrònic que poden presentar a més, seria, per exemple, vàlid, però clar, quina utilitat tindria realment aquest suport electrònic? Bueno, el que comentàvem, tens un virus i ja heu dit que no es podria comprovar que l'empremta sigui la mateixa. Més que per cas de virus, podria ser algun document malmès que arriba i no el podem obrir de cap de les maneres. No perquè contingui virus. Sinó no perquè contingui virus, perquè un document amb virus mai el podrem descarregar, sinó perquè, pel que sigui, ha arribat malmès, no el podem obrir, és electrònic i no es pot obrir. Des de la pròpia aplicació, com vosaltres, des de l'eina d'obertura, avui no, però amb la propera versió tenim previst que estigui la funcionalitat de que puguis incorporar aquest document, el sistema et compari, et calculi el hash d'aquell document, el compari amb el hash que va enviar mitjançant l'empresa des de l'aplicació, si és el mateix et dirà aquest és el mateix document que et van enviar. I entenc que aquest suport electrònic l'han d'entregar dins del termini de presentació igualment. No, és necessari. En qualsevol altre moment. Normalment serà després, perquè fins que posterior. Tu no ha passat el termini, no has obert les ofertes i no t'has descarregat els documents, no sabràs quins documents poden estar malmesos o quin li has de reclamar. Vale, gràcies. Això que comenta justament va passar amb el pilotatge, va passar amb una de les licitacions que hi havia un document que no se sabia, no és que tingués virus, no se sabia per què no es podia obrir. Llavors se li va requerir a l'empresa i es va fer el que comentava l'Araceli, se li va requerir i es va fer la comprovació de hashos. Per sort no l'havia tocat i llavors bueno, es va admetre. Es va donar perdó. Bueno. Anem a dinar, doncs? Molt bé, doncs gràcies a tots. Animar-vos a demanar l'activació, a fer proves...